Ben, com ets? Què tal? Bona tarda a tots i totes. Ai, perdó, sí, haurem d'agafar el micro. Haurem d'agafar el micro perquè, tot i que aquí ens sentim tots molt bé, els consells de barri es graven. Perquè hi hagi, perquè estiguin penjats a la web de, a la web de participació del districte, i llavors també els podeu revisar, i ens fan una mica d'acte digital de tot el procés. I com doncs aquí a la Font del Gos també hem començat a fer consells de barri, doncs ho fem amb tot el procés que correspon. Així que doncs, benvinguts i benvingudes al Consell de Barri de la Font del Gos. Com que aquest és el barri més singular del districte, també ho està sent en puntualitat, perquè estem començant clavats a l'hora, el qual és molt d'agrair. Anirem fent les intervencions, ara us explico una mica com tenim l'ordre del dia, ¿vale? I quan vosaltres les feu, tot i que, bueno, igual que a mi també em sentiríeu sense micro, doncs és important que si voleu parlar, doncs aneu aixecant la mà i llavors us portaran el micro, perquè si no, doncs aquest acte digital, no?, que estem fent amb el vídeo, doncs no se sentirà res, i si us voleu tornar a veure, doncs es veurà com moveu els llavis i no es veurà res més, ¿vale? Doncs us explico una mica com va el procés. En primer lloc, els consells de barri habitualment doncs fem una mica informació i retorn d'informacions que hi ha des del darrer consell, una mica coses que han passat al barri i coses que passaran abans del proper consell, també perquè n'estigueu assabentats, no? És una mica com informació de referència de coses que hem anat fent. Després, o sigui, aquest punt el farà l'Eduard Vicente, que ja el coneixeu tots, és el nostre gerent. També ens acompanya el Víctor Valls, que és el conseller del barri, i el Pau González, que és el nostre conseller tècnic del districte, i l'Enric Aliba, que tots el coneixeu, no? Diguem, com això és un consell de barri com cal, pues, també tenim vicepresidiendo en la mesa con nosotros. Benvingut, bona tarda. Doncs això, aquest primer punt el farà l'Eduard com a gerent, no? Una mica és un punt així molt de tràmit. I llavors, doncs amb l'associació de veïns, doncs hem parlat una mica de quins punts podíem posar a l'ordre del dia, no? Quins punts són d'interès a la Font del Gos. I han sortit dos punts, ¿vale? Que el primer és informació sobre el projecte de la Ronda de Dalt, i el segon és el projecte d'intervencions i d'inversions aquí al barri de la Font del Gos. Llavors, per aquest punt, hem portat el Raül, que és el nostre referent a BIMSA, que és l'empresa municipal, com sabeu, que fa totes les obres urbanístiques i arranjaments a Barcelona, no? Llavors és l'empresa responsable de fer actuacions d'aquest tipus, i el Raül ens explicarà doncs quines són les actuacions que es preveuen. Que moltes d'elles ja les coneixeu, perquè és un... provenen d'un document doncs ja parlat fa molt de temps, no?, amb el barri, amb l'associació, etc. En aquests punts, no?, en el de la ronda i el del projecte d'inversions, doncs sí que obrirem un petit torn de paraula perquè pugueu doncs preguntar, expressar el que correspongui, ¿vale? I al final de tot és quan va el punt del torn obert de paraules, que són aquestes paraules que heu entrat vosaltres per escrit, ¿vale? Llavors les passarem en ordre conforme vosaltres les heu anat formulant. I si després d'aquestes paraules algú més, no?, vol dir una altra cosa, doncs també obrim un torn. Però bueno, perquè us feu una idea, no?, de com és la dinàmica dels consells de barri a tot arreu, no?, i com ha de ser aquí també a la Font del Gos. Llavors jo, sense més, passaria la paraula a l'Eduard Vicente i us explicarà una mica aquestes petites actuacions. Hola, bona tarda. Dos o tres detalls. Del Vicent, sí? Sí, no? Sí. De l'anterior Consell de Barri, venim del que vam fer el juliol, una petició que heu fet, que és la de la senyalització a l'arribada del barri en comptes de canvi de cal notari i posés Font del Gos, això ho estem tramitant, estem pendents amb vialitat i senyalètica, a veure si ho fan ràpid. Apretarem perquè
perquè es pugui col·locar el més ràpid possible, però està encarregada. Després, bueno, hi havia hagut un cas puntual, recuerdo d'un vecino que no li llevava l'agua, és que tenim una gestió con aguas, i no recordo si està aquí o no, però me dijisteis que ja le funciona i està l'agua, té un subministre d'aigua d'un arc d'alta. Com? No. Després hi havia altres qüestions, hi havia altres qüestions de millora referides als entorns del barri que no les comentaré ara perquè estan incluïdes en la proposta que tenim de intervenció en la zona, des del projecte que tenim per actuar. I, cuidado. No ens matem, sisplau. Això seria una mica el més rellevant. Després sí que us volem compartir amb vosaltres, que s'havia comentat i ho vam viure al darrer Consell de Barri, que hem tenit visites de porcs senglars, diguem-ne, sí que volíem compartir amb vosaltres unes accions que hem anat fent com a Ajuntament en referència a la qüestió dels porcs senglars. Primer vam dir i hem fet durant agost i setembre una prova pilot d'un nou sistema de cacera dels porcs senglars. I vam fer una prova pilot, ho explico aquí perquè potser la veu veure, que es va instal·lar un sistema de xarxes aquí a la sortida, pràcticament en front de la rotonda, al costat del solar que tenim buit, de la rotonda d'accés. Vam fer tres proves, dos a l'agost i crec que una era al setembre. Aquestes proves amb aquest sistema de cacera, que suposa atreure els animals, hi ha una feina prèvia on uns experts van analitzant la zona, van captant famílies i aleshores es va provocant que s'apropin, fins que veuen que hi ha un moment oportú, i sempre ho fem a la nit, on els animals ja venen a aquesta zona, deixem alimentació, i quan estan a l'àmbit es deixa caure una xarxa i queden atrapats. Això ho hem fet amb tres intervencions, ha estat satisfactori perquè hem fet diverses caceres, inclús en una sola nit, i hem acabat amb les tres vegades capturant a uns 50 exemplars, diguem-ne. S'ha de dir que complim també la normativa a nivell de tractament dels animals, de seguida que els animals quedaven captius amb aquesta xarxa, se'ls anestesiava i acte seguit pues, es feia sacrifici. Vull dir, són animals que han acabat així, no? Sempre contemplant aquesta normativa i sempre amb un assessorament d'un equip de veterinaris que ja us explicaré, tenim conveniat amb la Universitat Autònoma. S'ha fet aquesta pràctica, vam veure que era exitosa, a l'Ajuntament feia un temps, feia mesos, l'any passat havia provat unes gàbies i ja s'ha decidit que el sistema bo per l'Ajuntament és aquest últim que vam provar aquí a Font del Gos. Ara que ho tenim clar i s'estan acabant de fer uns anàlisis d'analítica dels animals a efectes d'acabar de tancar l'informe, moltes gràcies, guapíssima. El que sí que tenim és una reunió amb l'àrea de Medi Ambient la setmana que ve per programar el pla d'acció del 2017. La idea és en fer més intensius aquests actes de fer servir aquestes trampes. Ens comenten els experts que és millor fer-les servir perquè tinguin més eficàcia entre abril i octubre, durant aquesta estació de l'any, diguem-ne, i això ho tenim enfocat d'aquesta manera a nivell del que és captura, cacera o eliminació d'exemplars. Una altra línia d'acció que s'està fent durant l'octubre i el novembre, és el que diem d'esbrossament del bosc, diguem-ne, sobretot de la part de matolls que afecten més properes a les zones urbanes. Nosaltres històricament estem acostumats a la desbrossada que fèiem i que continuem fent antiincendis. Aquí l'heu viscut perquè la vam posar a prova fa un any i pico amb l'incendi que vam tenir al barri, que es va fer la desbrossada i va tenir el seu efecte. La desbrossada contra incendis, ojo, vale, sí, la desbrossada contra... És que parlo sentint un eco, si no digo el eco, que algo falla. La desbrossada contra incendis és una desbrossada que fem amb collserola. La llei obliga a unes determinades superfícies hectàrees per desbrossar i aquesta cada any la fem. El que hem fet de nou, i s'està fent a l'octubre i al mes de novembre, és una desbrossada més extensa, que ens han marcat també els tècnics veterinaris d'Autònoma, que està enfocada i té l'objectiu d'evitar que aquestes àrees siguin llocs d'habitació dels porcs senglars, és a dir, que es quedin en aquests matolls i facin allà del seu habitatge. Això és una novetat, és la primera vegada que l'Ajuntament també ho fa, ho estem acabant de fer i haurem d'esperar
els efectes que pot tenir el fet d'introduir aquesta nova variable. D'una banda els capturem, d'una altra banda evitem que tinguin punts on dormir, on fer vida, perquè per ells un conjunt de matolls podrien ser la seva vivenda. Aquesta és una segona qüestió que ja estem acabant de provar, el que passa és que els efectes no són immediats. Hem de veure com evoluciona també de cara a l'any que ve. I després, per últim, també compartir amb vosaltres que estem preparant el conveni amb aquests veterinaris de la Universitat Autònoma pel proper any 2017 i pel proper any i pel 2018, per dos anys seguits. I aquí també introduïm una novetat. D'una banda, aquesta gent, aquests experts, ens assessoren en tres coses, en el que és intervenir en captures reactives, quan algú avisa, ostres, tenim un bitxo aquí, hi ha nanos, és perillós, va a Guàrdia Urbana, però també normalment tenen l'assistència d'aquests veterinaris. Aquesta és una funció que fa aquest equip de veterinaris. Una altra, fan l'assistència d'analítiques, de sang, etc., que això afecta pels estudis quan capturem els exemplars. I una tercera és assessorar-nos en com fer delimitar aquests àmbits de desfossada que explicava abans. Aquest és el conveni, diguem-ne, ordinari que teníem fins ara. Hem incorporat per l'any que ve i pel 2018, i ho començarem a treballar també a principis de l'any que ve, l'enfocar, diguem-ne, i com implementar accions per lo que és la limitació de donar de menjar als animals. Això és molt important perquè, a més, aquí tenim l'anècdota quan vam fer aquestes proves pilots de la trampa de la xarxa durant agost i setembre, vam detectar que això va ser molt inusual perquè ens van dir els experts que no havien trobat un cas així a tota la ciutat. El cas d'un veí, jo no era veí del barri, era una persona que venia de fora, però que la seva, diguem-ne, el seu gran hobby, per dir-ho d'alguna manera, era alimentar aquests animals. Inclús l'havien vist donant de menjar a 50 exemplars a la vegada. De fet, és una persona que quan vam fer les proves aquestes aquí baix, amb certa violència, diguem-ne, es va oposar a que féssim la cacera, va insultar els tècnics que estaven allà, inclús quan vam anar a veure com funcionava això al setembre, vam tenir que cridar una patrulla de Guàrdia Urbana que custodiés una mica al fer la prova pilot. No sé si m'explico, però vam detectar un problema greu d'una persona que ve aquí, a Font del Gols en concret, i evidentment amb tot això fa un dany important, perquè està acostumant a que molts animals vinguin cap aquí. Però bé, en definitiva, les tres qüestions són aquestes, que estem tastant i tenim ja molt clar el sistema de cacera per reduir població, però no només es fa amb això, ataquem també els hàbits d'on fan la seva vida amb les desbrossades, i ara programarem també i anirem parlant amb vosaltres i amb els altres barris que tenim al districte de muntanya com intervenir en limitar i posar, diguem-ne, fre també a la qüestió d'anar-los alimentant perquè tampoc ajuda amb la qüestió. Conclusió, és un tema complex, però estem posant i estem convençuts, diguem-ne, que aquestes línies han de donar efecte. Hem d'esperar perquè no és immediat, però estem treballant aquesta línia amb el que és els ports senglars. I jo, pràcticament, d'aquest primer punt d'hora del dia, ho deixo aquí. Vale. Doncs moltes gràcies, Eduard. Doncs passem al següent punt, que és l'explicació de com està el projecte de la Ronda de Dalt. Doncs bé, sabeu que aquest és un dels projectes que va sortir més prioritari. Sí? No sé. És un dels projectes que va sortir com a més prioritzat, no? en tot el procés participatiu que vam fer a nivell de ciutat, no a nivell de Horta Guinardó, sinó com un dels projectes identificats com a més prioritari a tota la ciutat. No ho sé, sí. Ja sortirà. Bueno, ho parlo una mica més lluny perquè com a mínim em sentiu així sense el... i si el micro agafa, doncs millor. Doncs bé, com us deia, és un dels projectes que va sortir més prioritzat a tota la ciutat i per això doncs, se l'ha dotat amb una dotació pressupostària extraordinària, que vol dir que pràcticament doncs, no hi ha cap projecte a la ciutat que hagi rebut, diguem, dels que abordarem durant aquest mandat, que rebi doncs, un pressupost similar, que seran 15 milions d'euros. No? O sigui,
Llavors, durant aquest mandat, tindrem aquests 15 milions d'euros per gastar en el projecte de la ronda, que inclou diferents accions i també diferents espais de cobertura. En tot cas, és un projecte que va molt més enllà d'això. O sigui, de fet, el projecte plantejat inicialment, doncs, diguem, nosaltres vam continuar amb totes les feines que es venien fent de l'anterior mandat. Hi havia doncs, uns avantprojectes que cobrien tot un territori des del districte de Gràcia fins al districte de Nou Barris. Evidentment, la part més important, o la part més extensa de tot aquest projecte era la que corresponia al districte de Guinardó. I doncs aquests, diguem, les accions que estaven en curs durant el mandat passat, doncs es van seguir. De fet, aquest estiu passat hi va haver-hi, no, el primer estiu ja hi van haver-hi doncs unes cates i unes, diguem, unes accions de mesura a la ronda que són, diguem, preceptives per fer-hi qualsevol obra, no? O sigui, és una qüestió de geotècnia, no, que cal investigar abans d'abordar qualsevol tipus d'obra en un espai doncs complex com aquest. En tot cas, el que nosaltres ens plantejàvem era doncs la continuïtat amb un projecte necessari per la ciutat, perquè tenim doncs un greu problema de contaminació atmosfèrica, de vies que separen barris, no? de grans espais de vialitat que no són, diguem, el que necessitem en aquesta ciutat, però que hem d'anar doncs cap a una transició amb una altra mobilitat. I a més, doncs això s'ha d'acompanyar amb accions que puguin relligar una mica els barris que estan separats per infraestructures d'aquest calibre, no? El que hi havia plantejat sobre la taula doncs era un projecte que amb unes avaluacions inicials, perquè el que hi havia era un avantprojecte, doncs podia superar fins i tot els 400 milions d'euros. Això és un projecte totalment inabastable per aquest ajuntament, ni amb l'ajuda d'altres administracions, que de fet, no, doncs Europa, per exemple, ja no finança projectes d'aquest tipus, ni molt menys, no? Projectes que tenen una gran construcció d'infraestructura viària, no? Doncs això s'ha acabat. Europa ara, per exemple, finança projectes de conversió de la flota d'autobusos en busos nets, no? I ens dona diners per fer aquesta conversió i reduir, no, la contaminació eliminant vehicles o substituint vehicles per altres més nets, però no hi ha cap mena de subvenció per infraestructura d'aquest tipus. Llavors nosaltres, com que creiem que era un projecte important a afrontar, no, i calia, diguem, calia continuar aquesta feina, el que hem fet doncs és tot un procés d'afrontar aquest projecte des d'una certa, o sigui, per intentar fer-lo possible, no? Doncs que quedi amb un pressupost que pugui ser abastable, no en un mandat, ni a bon tros, però com a mínim que en diversos mandats pugui abordar-se un gran projecte com aquest, no? Doncs tot aquest procés s'ha vingut fent no sense polèmica, no? Perquè hi ha, és evident, i ho haureu vist a la premsa, doncs hi ha desacords sobre com ha de quedar aquest projecte, però doncs el cert és que ara tenim 15 milions sobre la taula, no? Per poder començar aquest projecte, diguem, serà aquest el primer mandat en el que s'actua sobre la ronda doncs des de fa 20 anys, no? I creiem que és una qüestió important, però el que farem és destinar doncs aquests diners a un espai on l'actuació, diguem, ens pugui rendir, no? O sigui, perquè encara que no, diguem, que el projecte final, que de fet encara no ho sabem perquè tot això està en definició i hi ha una comissió de seguiment que s'ha de reunir, esperem que sigui abans d'acabar l'any, per donar més detall d'aquests projectes, doncs com deia, encara que el cost no siguin 400 milions, doncs ni que sigui la meitat, doncs és una qüestió, és un projecte d'una envergadura enorme, no? I el que volem fer amb aquests 15 milions és alguna cosa que ens pugui donar un rendiment i un resultat, diguem, ficar-los en algun espai on a finals de mandat puguem veure resultats, no, d'aquests diners invertits. I ara doncs encara s'està amb aquest procés de definició, perquè la idea, si és que volem fer alguna cosa a la ronda, doncs haurem de començar obres d'aquí doncs poc, perquè
si efectivament tenim aquests diners per gastar-los, doncs ja començarà l'any 2017, 2018, i obres d'aquesta envergadura doncs triguen temps. Doncs bé, la idea és aquesta, hi haurà una comissió de seguiment, esperem, com deia, fins a finals d'any, on tindrem més concreció, però, com us deia, doncs, la idea és, ara que tenim aquests diners sobre la taula, gastar-nos-els en l'espai, també on hi hagi més consens, no? En un espai on puguem tenir, consens a l'hora d'abordar les actuacions a fer i que a finals de mandat doncs, tinguem una qüestió, no? Doncs, un projecte sobre la taula que ens pugui satisfer. I el proper mandat, no? Doncs, siguem nosaltres o sigui qualsevol altra força política que pugui continuar amb el projecte que, com us deia, és molt complex i ens acompanyarà a la ciutat doncs, durant molts anys. Jo per part meva seria tot. En tot cas, si teniu algun dubte sobre aquest tema, també amb la, diguem, amb la limitació d'informació que us dic, no? Perquè tot això s'actualitzarà quan vingui la propera comissió de seguiment, no? i els tècnics ens facin retorn de la feina feta. Però si hi ha qualsevol cosa que puguem contestar, doncs vosaltres direu si hi ha algun dubte. A ver, yo como miembro de la comisión de la ronda de edad sí que tengo que decir alguna cosita. Muy bien. A ver, estás hablando de unos estudios, de empezar el proyecto con los 15 millones. Desde luego esos 15 millones están desde hace un año ya, pero nosotros hemos tenido alguna reunión con la alcaldesa de Barcelona. Uh-huh. Y, hombre, a ver, estudiar hay que estudiar poco, porque vosotros tenéis el proyecto que tienen las asociaciones y que está consensuado por los vecinos, que es lo que quieren los vecinos, y eso es lo que queremos hacer. Queremos esos 15 millones invertidos, pero en el proyecto que está aprobado por los vecinos de las asociaciones. Eso es lo que queremos. Y parece que no estáis por la labor, porque hay estudios, y venga estudios, cuando tenemos ya un proyecto súper estudiado y súper aprobado por los vecinos, que la única cosa que pedimos es hacer ese proyecto, el que nosotros tenemos consensual, que nosotros tenemos firmado por los vecinos, y no partamos de él, y vosotros estáis con otros proyectos que nosotros no admitimos. Es el único problema que hay. O sea, esos 15 millones sí que estamos de acuerdo que se inviertan, pero conforme al proyecto que hay firmado y consensuado. Eso es lo que yo tengo que decir, y hay compañeros de la ronda que si quieren intervenir pues también lo pueden hacer. ¿Alguna paraula més sobre el tema de la ronda? Doncs, no, un poco para dar respuesta, no, Enrique, es un poco ridículo hablarnos con micro estando aquí al lado. Es como si fuera un programa de... Bueno, sí. No, sí que es cierto que, o sea, tenemos estos 15 millones sobre la mesa, son resultado de un esfuerzo presupuestario, ¿no? Y también de priorización que compartimos con otros grupos políticos, y el proyecto de la ronda es tan grande, que esos 15 millones los vamos a poner en un sitio donde tengamos acuerdo seguro, porque con un bueno, y me he dejado de decirlo, esos 15 millones van a ser en un espacio del distrito de Horta-Guinardó. O sea, era una de las cuestiones que queríamos afrontar. Como os decía, el proyecto va desde Gràcia hasta Nou Barris, pero son espacios que ya tienen, digamos, donde ya se ha actuado en la ronda durante diferentes etapas en estos últimos 20 años, y el único lugar donde no había habido ninguna actuación era en Horta-Guinardó, con lo cual parecía lo más lógico que se empezara por ahí. La cuestión es que esos 15 millones se van a poner en algún sitio donde haya acuerdo, porque un proyecto tan grande, digamos, es lógico que no tengamos acuerdo en todos los tramos y en todos los lugares. Lo que no vamos a hacer es poner ese dinero ahora en un espacio donde no haya consenso. Y como lamentablemente hay tantos sitios, ¿no? donde ponerlo, pues vamos a elegir algún lugar donde sí que nos podamos poner de acuerdo en las actuaciones a efectuar, y que ese dinero pues nos rinda a final de mandato. Bueno. Sí, vamos. Pues
Pues si os parece pasamos al siguiente punto, que nos ocupará bastante, es el proyecto de intervenciones e inversiones en la Fonda Albós. Sabéis que veníamos de un proyecto, digamos, de un trabajo de análisis que se había hecho en el anterior mandato, de qué inversiones, ¿no?, pues eran más necesarias, un poco priorizando y también hablando con los vecinos del barrio, y ese proyecto había establecido unas determinadas fases para actuar en el barrio y digamos había dejado preparado un cuadro de actuaciones. Nosotros cuando llegamos al distrito, pues una de las primeras cosas que hicimos en las rondas, ¿no?, de conocimiento de las asociaciones, ¿no?, y de entrar en contacto con ellos, pues fue en el caso de Fonda Albós, fue decirles, oye, tenemos este documento, si estáis de acuerdo con él, empezamos a trabajar con él y buscamos algún tipo de presupuesto para poder trabajarlo durante este mandato. Desde la Asociación de Vecinos la respuesta que nos llegó fue positiva a ese documento, que sí, que efectivamente era un documento que era positivo para el barrio y que incorporaba actuaciones que los vecinos consideraban necesarias, y que entonces un poco el trabajo al que nos emplazamos fue decir, bueno, pues por dónde empezamos, ¿no? Pese a que el documento ya establecía unas determinadas fases, pues dentro de esa primera fase, por dónde empezamos y qué es lo más prioritario que tenemos que hacer. Durante estos meses pues hemos estado haciendo también esta labor un poco de idas y venidas, ¿no?, de presentación de propuestas, ¿no?, y de recoger un poco la opinión del barrio para un poco dónde había que actuar y de qué manera, y ahora pues ya tenemos una propuesta al respecto, una propuesta que sube pues casi al millón de euros, 950.000 euros, para actuar durante este mandato en la zona de la Fonda Albós. Entonces, para eso, Raúl de Toro, que es nuestro técnico de BIMSA, pues os explicará un poco este proyecto, que también pues queremos compartir con vosotros, y un poco que nos podáis explicar pues cuál es vuestra opinión al respecto. ¿Y tú, Mateix? Bona tarda. Sí, és possible pagar aquestes llums? S'ha de pagar tot, Francesc. S'ha de pagar tot. Ho provem a veure què tal. Com un cineforum. Ningú s'adormi, eh? Ens veiem del mig una mica, que... No, no te pego. Ja es veu. Sí? Vale. Sí, és millor així, oi? És que, si no, es veurà molt malament. Bé, doncs, no ens veurem les cares, però ens fixem tots en el PowerPoint. Bona nit a tothom, gràcies, regidora, per passar-me la paraula. El meu nom és Raúl de Toro, soc arquitecte i, tal com deia la regidora, treballo a BIMSA, que és la part de l'Ajuntament. Perfecte. Així ja nos vemos un poco más. Ah, molt bé, gràcies. BIMSA és la part de l'Ajuntament que té l'encàrrec d'impulsar molts dels projectes i obres que es fan a l'Ajuntament. A l'Ajuntament, amb els 10 districtes i en concret en el districte d'Horta-Guinardó. Avui què farem? Avui el que farem serà, en base a aquest PowerPoint, fer un repàs general de quines són les propostes d'aquest projecte de millora que ens explicava la regidora, veient tres grans blocs d'informació. El primer bloc és l'estat actual, que tots els coneixem, però ens servirà per començar a explicar el projecte i per enfilar l'explicació. Després veurem un conjunt d'informació que bàsicament són quins són els objectius que té aquesta actuació, i després ja passarem a un resum de diapositives en el que s'explicaran els principals trets de l'actuació en quant a la proposta. Comencem, per tant, amb l'estat actual. Ens ubiquem al Velòdrom, la Ronda. Avui parlarem bàsicament d'aquestes dues taques grogues que veiem aquí. És a dir, ara nosaltres, de fet, estem... Perdó, aquí, exacte. I, com dic, l'àmbit d'actuació són aquestes dues taques. Si passem a la següent, que si fem un zoom en concret, doncs és això, eh? És des d'aquesta corba tan pronunciada que hi ha a Can Notari fins a la bifurcació, on comença el parc,
i la taca de sota, l'entrada al barri per entendre'ns, nosaltres estem aquí, tota aquesta taca que veiem aquí. Si passem a la següent, veiem la mateixa informació que veiem fins ara, però ja comencem a veure aquesta línia discontínua. Això és l'àmbit d'actuació. Quan es fa una actuació, doncs una de les primeres coses que s'ha de decidir és fins on arribo i fent què. Per tant, el que estem veient ara, o el que explicarem avui, sempre té relació amb tot l'àmbit que està dintre d'aquesta discontínua. Si passem a la següent, seguim veient estats actuals, això és el que s'anomena el topogràfic, bàsicament és una informació que ja hem vist. Fotos, tots les coneixem, però les passem ràpidament. Entrem al barri, hi ha aquesta bifurcació que després veurem quines propostes es fan. Continues, si girem la posició del fotògraf, no? Amb aquesta visió que després torna a sortir d'aquests murs tan característics. Si anem cap a l'esquerra, doncs aquestes calçades amb voreres estretes, amb contenidors, amb objectes, que acaben desembocant en el camí que porta cap al camí de... cap al camp de futbol, perdona, exacte. Si seguim girant, doncs això, veiem doncs, el que ja sabem, que hi ha espais en què el cotxe té més presència que no pas el vianant. Si passem al següent, continuem fins a la segona part, el segon àmbit que veiem abans, aquella corba tancada que dèiem, no? Al principi de la segona zona, com va evolucionant a mesura que avancem pel barri i com continua fins a la bifurcació que veiem i que és on està. Si passem a la següent, els objectius. Amb els que hem tingut l'oportunitat de veure'ns al llarg dels darrers mesos, doncs, bueno, els hi sonarà tot perquè tot ho hem parlat, però val la pena fer un repàs. Si haguéssim d'explicar amb una única frase quin és l'objectiu d'aquesta actuació, doncs la veritat és que l'objectiu és fer millores, és a dir, millorar el barri, que allò que estan... que està bé, que allò que fa nosa, que tot allò que té a veure amb treure destorns, a millorar l'accessibilitat, la mobilitat, es pugui tirar endavant. I de quina manera? Doncs, bàsicament, amb estratègia i amb dues línies de treball. Per una banda, actuant en el que no es veu, és a dir, en les infraestructures, en les xarxes de serveis. Sabem que quan hi ha grans pluges, per exemple, doncs, la xarxa de clavegram no sempre funciona com ha de funcionar. Per tant, l'estratègia d'aquest projecte és abarcar aquestes dues línies. Per una banda, la millora de l'espai públic. Millora l'accessibilitat, la mobilitat a peu. I aquesta mobilitat es pot millorar traient objectes, com ara veurem, per exemple, els pals que aguanten les línies aèries, eixamplant voreres en alguns casos, en altres casos, simplement fent una plataforma única i, per tant, pacificant el trànsit. El segon punt dintre de les millores de l'espai públic, crear una nova entrada al barri, no una nova entrada, una nova formalització, és a dir, fer nova aquesta entrada que hem vist abans, aquest camí que arriba i que es bifurca cap a Cal Notari o cap a Torrent de Cal Notari, i fer també un nou espai d'estada. Després veurem què significa això. Millorar els elements urbans existents, des del paviment, el mobiliari, les fonts, etc. I arranjar espais verds i incrementar o millorar-los també. I en quant a serveis, doncs, bàsicament, tres línies d'execució. Fer una nova claveguera, que després veurem on està ubicada, 185 metres línies de claveguera. Fer el soterrament de línies aèries que dèiem abans. I fer un nou enllumenat. Passem a la segona diapositiva i començarem a veure els estats proposats. Aquesta és una foto molt general, és com veuen el mateix àmbit que abans, que és el de la proposta, i aquí de fet, encara que es veu molt malament, després ja entrarem en plans més propers, veiem ja la proposta dibuixada. Aquest plan de fet ens serveix sobretot per explicar una primera cosa, aquesta línia blava. Ens ubiquem, aquesta és la rotonda on deixa l'autobús, i aquí és on es bifurquen els camins, nosaltres estem aquí. Tota aquesta discontínua que veiem aquí en color blau són aquests 185 metres que parlàvem de claveguera. Serà un col·lector que bàsicament el que farà serà
doncs, solucionar aquesta circumstància. Que passa que és que quan venen aquestes pluges que vostès saben, doncs, tota la vall recull les aigües, l'aigua evidentment va buscar el punt baix, i en aquesta zona d'aquí s'arriba doncs, a acumular. Aquests 185 metres el que fan és doncs, això, actuar en una cosa que no es veu, que està sota terra, però que evidentment és molt important. Si passem a la següent, veiem ja una planta de proposta. Ara en quin punt està el projecte? Estem redactant el projecte executiu. És a dir, amb tot allò que hem anat parlant, el que veurem avui serà un encaix de la proposta que s'està validant a nivell tècnic en tots els serveis municipals. Tots els serveis municipals, que vol dir clavegueram, enllumenat, espais verds, etc. En el primer àmbit d'actuació, de manera resumida, què veiem? Doncs veiem aquest encaix de la proposta que anem a repassar. Si nosaltres arribem al barri per aquí, tota aquesta taca que ens sap greu, perquè es veu una mica difuminada, tota aquesta taca que es veu aquí és en realitat una plataforma única, és a dir, arribaria al barri de manera que els vehicles que arriben aquí es posen en una plataforma en la qual el vianant té prioritat. Per tant, el que dèiem abans, una nova formalització de l'espai de rebuda, de l'espai pues això, que serveix per entrar en el barri, en el qual hi hauria aquest paviment, que és aquest que estic assenyalant, uns arbres que es plantarien nous i unes cadires, un espai on estar-se. Si anem a la dreta, l'actuació que arribaria fins aquí consistiria bàsicament en eixamplar aquesta vorera, mantenir la calçada i eixamplar aquesta vorera també, de manera que l'amplada d'aquesta vorera d'aquesta arribaria fins al 1,80 m, per tant passarien a ser accessibles en quant a amplada. Per tant, el cotxe que vol passar ha de fer aquest moviment, el vianant tornar per banda i banda. Si en comptes de cap aquí anem cap a l'altre costat, doncs el que fem és una cosa molt similar, que és tota aquesta part que estic assenyalant aquí, com veuen, és una plantació nova d'arbrat, i el que fem és eixamplar i pavimentar tota aquesta zona que de fet ara bàsicament ja es pot passar, però que és una zona de terres, que quan plou, en fi, està en unes condicions que no són les millors. Per tant, l'entrada al barri a peu permetria fer-se a través d'aquesta vorera i és molt malament, però això que estic assenyalant ara seria un pas de vianants i una altra acció que es fa és que aquest carrer que ara veiem aquí dibuixat de fet està una mica girat, és a dir, si vostès recorden, en aquesta cantonada d'aquí la vorera és tan estreta que de fet desapareix. Bueno, doncs el que estem fent és, amb aquest dibuix, és agafar el carrer i girar-lo cap a la dreta, per entendre'ns. És a dir, eixamplar aquesta vorera de manera que estem garantint que es pugui caminar en tota aquesta zona d'aquí amb una amplada que és l'adequada, creuar per un pas de vianants i arribar a una vorera que també té l'amplada que per accessibilitat toca. D'aquesta manera, i tal com repassàvem un dia fent una passejada pel barri, el que aconseguim és fer una traçada a peu segura fins a arribar a l'entramat de carrers que hi ha en aquesta zona aquí. Un altre punt important, una nova plaça, un nou espai d'estada, ho comentàvem. El que es proposa és fer aquestes dues plataformes, una o dues, que tenen entre aquí i aquí hi ha un salt de 1,5 m, és a dir, és una plataforma que arriba una mica per sobre del malic, i la diferència de cota que hi ha entre aquí i aquí és un altre 1,5 m. Dit d'una altra manera, si jo vinc caminant per aquí, jo aquí arribo a peu pla i puc pujar per aquí també. O si jo camino per aquí, puc entrar perquè aquí ja no hi ha pendent i puc pujar per aquí. Per tant, són dues terrasses de 200 metres quadrats i 400 metres quadrats. Aquestes són les principals característiques, per tant, de tot aquest àmbit d'actuació. Hi ha una última cosa, que és una proposta, una pregunta que us llancem. Una possibilitat que també admetria aquesta proposta seria fer un altre accés que pogués unir per aquesta banda d'aquí i a través d'aquesta vorera la plaça, aquest espai d'estada, amb tot el que és el recinte de l'associació de veïns. Actualment, com saben, s'accedeix per aquí, bueno, ho hem estat mirant per cotes i tècnicament seria possible fer aquesta connexió, insisteixo, per unir aquest espai amb aquest altre.
Si passem a la següent diapositiva, veiem unes seccions que bàsicament ja hem explicat. Només fer esment a la que està més a baix, espero que la vegin. És aquesta que estic assenyalant ara i és on es veu aquestes dues terrasses que comentava abans. És a dir, aquestes dues terrasses són aquests dos espais que veiem abans, el de 200 i el de 400 metres. Això que assenyalo ara són persones, 1,75 m, i com veuen són el que deia, murets que tenen sobre el 1,40 m, 1,50 m. Per tant, no és allò que des d'una plataforma jo no veig que hi ha l'altre, sinó que és un pendent molt suau. Si passem a la següent diapositiva, el que veiem són els elements urbans que es proposen per a aquest àmbit. Els arbres... Sí, ens hem fet un apunt que és veritat i després el comentem. El tema dels jocs infantils, que en un moment es va plantejar, després es va desestimar. Aquí veiem tots els elements que es proposen. No entro en detalls, si després hi ha alguna pregunta entrem. L'arbrat, el nou enllumenat, hem començat a fallar el llum, que es posaria, elements de taules i cadires per la zona que hem vist de la zona d'estada, bancs, papereres, murs de pedra, no es veu massa bé, paviments, etc. Si passem a la següent diapositiva, passem a l'àmbit de dalt. Aquest àmbit de dalt, aquí soc conscient que es veu malament, però ens serveix bàsicament per explicar una cosa, que és en què consisteix la proposta en aquest àmbit, que difereix una mica de l'anterior. Si a l'anterior era una actuació on fèiem una rasa, fèiem una claveguera, terraplanem, es fa el que es diu molta obra civil, moviment de terres, aquí el que es proposa és una actuació més de superfície, més tàctica, que li diuen. Què es planteja aquí? Des de la corba aquesta tan tancada que veiem abans, fins a l'entroncament amb la zona on comença el parc, el que es proposa és crear el que de fet ja existeix, que és un únic paviment que vagi de façana a façana i d'aquest extrem fins a aquest altre extrem totalment llis i lliure. Eliminar el que dèiem abans, tots els pals i tots els objectes que hi ha pel mig, que bàsicament són aquests pals de fusta que aguanten les línies. A les zones d'entrada, a les zones intermèdies i a les zones final es planteja que aquest paviment tingui una senyalització, que si de cas podem passar a la següent diapositiva pel que volem millor, estem veient la meitat de la planta que veiem abans. Aquesta és la corba que comentàvem. Aquest és un paviment que es planteja d'asfalt en el qual a les entrades, per marcar que s'està arribant a una zona pacificada, es faria l'asfalt gravat. És aquest asfalt que té com una textura diferent. I a banda es farien totes aquestes senyalitzacions amb colors, amb canvis de paviments, amb canvis de pintura, que el que fan al final és formalitzar un espai públic i enfatitzar el fet que això és un espai on el cotxe evidentment pot passar, però que el vianant té més presència. A banda d'un arbre existent, es plantejarien tres arbres nous, l'altre veurem a l'altra diapositiva, al voltant dels quals es generarien petits espais d'estada. És a dir, estem a la muntanya, són recorreguts que depèn de per quines persones són cansats, és aprofitar els arbres existents i plantar-ne de nous per posar unes cadires i uns petits espais d'estada. Plantejant també, si arribem a un acord amb els veïns, que siguin propietaris, arribar a plantar enfiladisses en aquelles tanques dels espais privats que permetessin doncs, no només tota la vegetació en el carrer a través d'arbres, sinó a través també d'enfiladisses. Si passem a la següent diapositiva, veuríem la continuació. Ens havíem quedat aquí. Doncs veiem que tota aquesta plataforma única continua fins a l'espai aquest, que tots recordarem quin és, que és com una esplanada on sovint queden aparcats cotxes. Tota aquesta plataforma única, tot aquest espai sense voreres, és a dir, tot en un únic espai, arribaria fins aquí. I d'aquí fins a l'enllaç amb el parc, després veurem una altra imatge, el que faríem aquí sí seria fer una vorera i fer una calçada segregada. Per què? Perquè de fet aquí, diguem que la part més de poble, per entendre, on els habitatges ja desapareix,
I aquí, de fet, plantejaríem una secció exacta que és la que ja existeix en aquesta part d'aquí. Per tant, ho veiem abans, assenyalo ara aquesta zona d'aparcament, aquí començaria aquesta vorera, que arribaria fins aquí, pas de vianants, i aquí ja enllacem amb una zona que ja està feta i consolidada amb voreres. Si passem a la següent diapositiva, veurem bàsicament dues coses. Una que bàsicament ja l'hem vist abans també, és els mateixos mobiliaris, elements urbans que hem vist abans, afegint-nos alguns, que són aquests elements d'enfiladisses que, si tots ens poséssim d'acord, podrien arribar a plantar-se en aquests murs privats. I després m'interessa molt fixar-nos un minut en aquest detall d'aquí. Aquest detall d'aquí el que explica és, a una escala més gran, a una mida més gran, m'aixeco perquè no l'acabo de veure, aquests espais d'estada que dèiem que generaríem en aquest tram de carrer. Si tenim una façana i tenim un mur i tenim tota aquesta plataforma única asfaltada que comentàvem abans, això és un detall de com podria quedar això. Aquí tenim un arbre, un escocell, tenim aquestes formes geomètriques amb pavimentació de llambordí i aquestes línies que el que fan és això, marcar aquest ritme de manera que formalitza un espai que de fet és com si fos una plaça allargada. En aquesta banda d'aquí, si veuen, es veu molt poquet, però això és una altra rodona, sempre que vegin vostès una rodona és perquè hi ha vegetació, o perquè hi ha un arbre, o perquè en aquest cas hi ha una enfiladissa que es proposa que pugi per un dels murs. Si passem a la següent i ja estem arribant al final de la presentació, dues imatges, que és tot això que estem explicant com podria arribar a quedar. Aquest és un dels espais com el que acabem de veure, aquest arbret amb els dos banquets, amb aquest espai d'ombra, amb aquestes vistes, amb aquesta capacitat per poder descansar. Aquí veiem aquest asfalt, aquesta plataforma única que va de punta a punta amb l'asfalt normal de tota la vida, per entendre'ns, aquest asfalt gravat que parlàvem abans i aquestes línies que el que fan és marcar aquest ritme, la vegetació més fàcil d'entendre d'un simple arbre i aquestes vegetacions que, si els veïns esteu d'acord, doncs podríem arribar a plantar i, per què no, arribàvem a dir les viandes segons on s'han de quedar per un tema de seguretat, però per què no tractar-les també? Doncs els mateixos colors que estem fent servir en el pla horitzontal es podrien arribar a fer servir també en el pla vertical. I si passem a la següent veurem la darrera imatge, que és una mica més enllà i que és doncs això, una altra formalització de com aquestes enfiladisses podrien arribar a atacar en positiu, atacant en color aquests murs que tenim a banda i banda, com aquestes viandes, aquestes proteccions poden arribar a tenir aquest color, i aquí potser s'aprecia millor això que he explicat abans, igual una mica difícil d'entendre, jo no ho he sabut explicar bé, que és aquest asfalt que amb aquests colors, amb aquest canvi de ritme, amb aquestes textures, el que fan és enfatitzar aquest espai d'estada. Amb això com a explicació, només amb un petit detall, i passo la paraula al gerent, que és això, actualment el que hem vist és un resum de l'encaix del projecte executiu que s'està redactant actualment. Amb aquest encaix el que s'estan fent ja és les consultes amb els diferents departaments municipals i aleshores a partir d'aquí el que es tracta és de seguir evolucionant fins poder tenir el que deia la regidora, un projecte tancat que permeti quan sigui el moment executar l'obra que comporta. I passo la paraula a gerent. Dos detalls últims. Tot l'àmbit aquest, del camí de Cal Notari, va sortir a propostes que l'Associació de Veïns ens veu donar un dossier amb fotografies de punts a millorar dins el barri. Això ho vam recollir amb els arquitectes i per això vam modular, com ha explicat abans la regidora, el que vam heredar, l'estudi que s'havia fet, el vam adaptar més, jo crec, a la demanda que feia l'Associació de Veïns. Per últim, com hem dit, ja hem comentat, és pressupost 950.000 euros per poder executar. Nosaltres preveiem cap al gener tenir bastant acabat el projecte executiu. Jo proposava, quan lo tengamos, si queréis nos volvemos a sentar y hacemos un último repaso antes de cerrarlo, perquè això sí que podríem començar la contratación de la obra, del concurso, y con un objetivo de poder empezar en verano, intentar el verano que viene ejecutar, y sería una obra que ens duraria un semestre, l'últim semestre del 2017 i principis del 2018. Un poc aprox seria l'escenari de la situació, no? De la seva intervenció. Sí, això ho penjarem a la web i ara us deixarem
Ahora os entregamos para que lo repartís, que si lo puedo distribuir. Hemos hecho copia de los dos planos principales y os dejamos unas copias de la, del Power y todo que lo colgaremos en la web. Si voleu, engeguem les llums, no? Sí, potser, sí, i el comentari. Sí, sí. Faríem una mica de torn de paraula, vale? perquè pugueu opinar i preguntar una mica tots els dubtes que tingueu sobre el projecte. Començaríem amb dues preguntes, perquè hi ha preguntes de les que s'han deixat per escrit que tenen a veure amb això, vale? I llavors els cridaríem primer i la resta doncs aixequeu la mà quan parlin aquestes persones i també us anem passant el micro i ho comenteu. La Laia Rey feia diverses preguntes, ¿vale? però hi ha una que, o sigui, la resta les farem després perquè no són d'això, però el que comentaves del pas de vianants doncs sí que és pertinent, no? En aquest moment. Tractar-ho ara. Vale. I també la Glòria Amarilla, sí? Vale. Doncs aquestes dues preguntes les fem primer i llavors doncs, tota la resta que vulgueu intervenir. Sí, com que el micro no acaba de funcionar del tot, com que el micro no acaba de funcionar del tot bé, sobretot és important que intentem mantenir l'ordre de paraules. Ara parlaran aquestes dues persones, la Laia i la Glòria, i després obrim un torn i parla la resta, però fem-ho per ordre, perquè si no ni ens entendrem ben bé el que estem dient al moment, i sobretot el vídeo després se sentirà un desastre que no acabarà servint de massa. De tota manera, espereu a que us arribi el micro, ara estem mirant a veure si és un tema de piles, la canviem, i si no, sobretot intentem la resta fer el màxim silenci i no patiu, que obrirem tots els torns de paraula que... Ara, a veure si era la pila, ara passem el micro, però... Truca. Ara que m'ha arreglat el micro, ja m'ha arreglat el micro. En tot cas, que passarem el micro, però sobretot la resta intentem fer el màxim silenci per intentar escoltar-nos els uns als altres. Comenci la Laia. Bueno, no, millor no m'he explicat bé, però en aquest punt no voldria dir aquests tres de pianos. Vale. Doncs ja ho parlo després i que parli la Glòria. La Glòria que on està? Aquí. Bueno, muchas gracias. Y la verdad es que bueno, es un proyecto precioso, es un cuento de hadas lo que nos habéis presentado aquí. Felicidades, porque es ideal, vamos, ideal. Tan ideal que yo lo que me pregunto es, ¿se ha tenido en cuenta el desnivel de terreno que hay para poder subir? La mayoría de las personas que estamos aquí, bueno, pues ya tenemos una cierta edad, aunque desde luego hay gente jovencita que puede subirlo y bajarlo tranquilamente. Entonces yo me pregunto, cuando tenga que subir, ¿cómo lo voy a hacer? Cuando venga, de, por ejemplo, de dejar el autobús en la rotonda, el desnivel este tan grande que hay, ¿cómo lo voy a poder llevar? Y si encima vengo de la compra, vengo cargada, sinceramente, o sea, más vale que venga la ambulancia detrás mío, porque yo desde luego no lo voy a poder subir. Yo no sé si han tenido ustedes en cuenta, pues eso, el desnivel tan grande que hay, la dificultad que tenemos, muchísimas personas, en concreto yo hablo por 3-4 personas que tenemos una serie de dificultades físicas, en la cual aquí no se está teniendo en cuenta. Después yo pregunto, ¿los coches dónde los vamos a aparcar?
si ha tenido previsto dónde, porque parece ser que todo... Yo vivo en el número 55, o sea, justo después de, al final de esta calle, donde están todo el grupo de casas. Hasta ahora podemos aparcar allí. Entonces, en la asociación de vecinos, la Junta nos ha estado escribiendo el argumento de que no pasan los servicios esenciales como los bomberos, las ambulancias, etc. Esto no es verdad porque hace dos años tuvimos la mala suerte de que tuvimos aquí un incendio. Pasaron por delante de nuestra casa, por ese lado, con coches incluidos, pasaron cinco veces los coches, los camiones de bomberos. No hubo absolutamente ningún problema. Por lo tanto, el argumento que esgrime la Junta, sinceramente, queda invalidado si es que ese es el problema. El problema de que no pasan los servicios. Yo le he preguntado hasta la saciedad y siempre me han estado diciendo lo mismo, que es que no pueden pasar los servicios. Hace cuestión de 15 días ha pasado la ambulancia por allí tranquilamente y no ha pasado nada. Sí reconozco que tienen en algo tienen razón, y es que a partir de cuando empieza la curva, creo que es el... No recuerdo ahora qué número, pero bueno, cuando empieza la curva... Sí, hay una curva. Hay una curva que es un poquito después de todo lo que estamos viendo aquí. Allí sí que efectivamente aparcan coches, dos, tres coches, que sí que el trozo es mucho más estrecho y es bastante más complicado de poder pasar. A pesar de que habían coches aquel día del incendio y que sigo diciendo y repitiendo de que el coche de bomberos pasó. Bien, entonces, ¿qué opción nos dan para poder aparcar? ¿Dónde aparcamos las personas que necesitamos el coche? Porque estamos viviendo en un barrio que, desde luego, servicios no tenemos ninguno. Por lo tanto, en algún sitio vamos a tener que poder aparcar. Yo pregunté a la Junta de Vecinos si iba a pasar el autobús. O sea, yo que dejo aquí constancia de que todo lo que sean mejoras para el barrio, evidentemente estamos todos de acuerdo, pero lo que no podemos hacer es mirar solamente por unos y perjudicando a otros. Tenemos que hacer algo que sea un poco compatible para todos. Entonces, si autobuses no pasan, si no tenemos otro medio de movilidad que no sea nuestro coche, pretenden ponernos donde salía la foto ahora, que es cuando ya, donde están ese vergel de flores, allí hacernos una explanada. ¿Alguien se viene conmigo después del súper con la compra y se sube ese trozo? A ver cuánto tiempo y cuántas veces le tendrían ganas de hacerlo. Porque desde luego yo no puedo y otras personas tampoco pueden porque tenemos una serie de dificultades personales que no nos lo permiten. Después, si no tenemos nosotros, no podemos aparcar. Eso será en zona que no es, no se puede pasar los coches, o sea, será zona peatonal. Zona peatonal quiere decir que no pasa ningún coche. Por lo tanto, coches y motos para un lado o para el otro. Por lo tanto, no se podrá aparcar en toda la calle ni se podrá pasar. Si van a poner aceras, van a poner una acera, van a poner dos aceras. La acera, se supone que si ponen una acera, será al lado de las casas, no enfrente de las casas. Porque si yo tengo que salir de mi casa y me tengo que encontrar el coche que pasa y la acera está enfrente, sinceramente no lo entiendo. En cuanto a las distancias, simplemente, es decir, si yo delante de mi casa, que es donde es justo el sitio más grande, más ancho, me están poniendo esta serie de impedimentos, cuando sea la zona, el trozo de calle más estrecho, ¿se va a respetar esos mínimos de metros? ¿O solamente se va a tener que obligar a tener una serie de metros mínimos delante de donde están justamente el nombre de las casas? Los coches que tienen, los vecinos que tienen parking, que es fantástico, pero si va a ser una zona peatonal, supongo que como en toda la ciudad, en todos los barrios, van a tener que pagar, van a tener que poner un vado y van a tener que pagar un vado, porque no vamos a ser nosotros la excepción. ¿Esto se ha tenido contemplado? Yo por aquí, algunas otras personas más, quizás que tengan también el mismo problema que tenemos nosotros. Yo no sé, yo ya he dicho que bueno, nos ha dado este papelito donde podemos consultar el proyecto, que me parece muy bien, porque yo lo he pedido varias veces y aquí no se me ha dado, y lo siento tenerlo que ser tan sincera. Entonces quiero saber si este proyecto ya está aprobado, cerrado, y ya no hay más vuelta de hoja, entonces ya tendremos que saber qué es lo que tenemos que hacer.
¿Dónde podemos consultarlo y si está cerrado, si está aprobado por el ayuntamiento? Queremos saber también dónde están, cuándo se decidió, por mayoría de quién. Me ha parecido entender que el señor de gafas... Discúlpeme. Vicente. Me ha parecido entender que este proyecto era un poco... A petición de lo que había dicho la Junta, lo que había pedido la Junta. Entonces, bueno, si la Junta lo ha pedido, se supone que se ha habido una reunión en la cual todos hemos tenido que votar y se habrá tenido que saber cuántos pedían, votaban a favor, cuántos votaban en contra. Entonces, yo quisiera saber si esto ya pues, está hecho. Bien, yo por mi parte creo que no me dejo nada más. No obstante, les he hecho un escrito porque... ahí lo pueden tener como muchísimo más concretado. Y si por aquí me parece que... No, pero acabe usted y... Bueno, pues por mi parte, entre lo que he dicho y lo que he dejado escrito, pues supongo que les he manifestado el malestar que tenemos en cuanto creo que, ya digo, el proyecto es precioso, es... la Torre de Babel, la verdad es que es preciosa. No, bueno, la Torre de Babel, ahora, perdón, me he equivocado, no puedo decirlo. Los jardines de Babilonia. Exacto, los jardines de Babilonia, ya sabía yo que me iba a entender bien. La verdad es precioso, pero tenemos que pensar que vivimos personas. Las personas también necesitamos una serie de situaciones para que podamos vivir medianamente tranquilos. Que me pongan un banco con unos arbolitos delante de mi casa, sinceramente, creo que no va a ser tampoco tan necesario. O sea, miremos un poquito todos la necesidad, lo bonito, lo que teóricamente tiene que ser un barrio, pero sobre todo pensemos en las personas que estamos viviendo en este barrio. Muchas gracias. Vale, ara hem fet les dues intervencions que han entrat per escrit. Ara obriríem un torn, que el Raül ja aixeca la mà. Hi ha alguna persona més que vulgui intervenir sobre aquest punt? Aquí davant. Algú més? Apuntem noms. Sobre aquest tema, sobre aquest, no sobre altres. Pues fem aquests dos. Maria. Jo potser s'agudia. Lídia. Qui més? No, hi havia algú més. El primer és el Raül. Estoy cogiendo todos los turnos. Tranquilidad. Estem fent tots els torns. Qui més? Raül, Maria, Lídia. Algú més? L'Enric també demanava. Si cal, després en fem un altre. Aquí davant també? No m'enganyeu. Vale. Yo también quiero hablar sobre lo de la calle. Me llamo Josefina. Muy bien. Número 54. Ahora mismo la apunto. Josefina. Venga, Josefina. Y cierra el Enric. Vale. Comencem per allà darrere. Gracias. Bueno, la qüestió és que a mi em falta veure una que es gasteu aquests diners, que em pareix molt bé que pugueu aconseguir aquests diners, però tractant la problemàtica del barri d'una manera més general i seguint-vos a lo que seria
el projecte que es va quedar damunt la taula i que es va aprovar aquí per tots els veïns, que es començava arratxant els carrers, o sigui, començava per la part dels drenatges, de l'enllumenat, i a poc a poc, conforme anàvem aconseguint més diners, reparant altres temes. ¿Vale? Jo, això la veritat és que el Raúl era una de les persones que va vindre aquí per el Tinsa i que bueno, tot això no apareixia per ninguna part. Això és com una cosa nova que acabem de veure avui i que bueno, es pot parecer molt bé, però són temàtiques puntuals, no? I m'alegra molt que es facin, que vulguin fer coses en el barri, però que... El autobús, a veure... No, ara no. Ara no és el tema de l'autobús, vale. Pues això, ensenyo el projecte que va quedar en la taula, que no sé què ha passat. No sé quines variacions han passat en estos anys. Vale. Doncs la Maria. Bueno, jo a lo que se ha sido hablado, a mí me parece muy bien, pero si la calle se hace peatonal, me parece a mí que no hay ningún obstáculo para que la gente aparque, no aparque, no sé, lo que pare su puerta, suba sus cosas y luego vaya al final y aparque, porque en el centro de Barcelona no tienes el aparcamiento en la puerta, eso por un lado. Por otro lado, yo, María Ramos López y mi marido dejamos metro y medio para que se ensanchara un poquito la calle, pero no para que aparcaran. No para que aparcaran los coches, sino para ensanchar las calles. Entonces, como dueña de ese trozo de terreno, me opongo que aparque. Prefiero que sea una calle peatonal y que pase el autobús y se puede pasar. Antes de aparcar, porque se puede aparcar abajo y arriba. Y si no, que aparquen en mi puerta, que a mí no me molestan. Un poquito, ¿te has faltado vos? ¿Lidia? Yo, sí. Espera. No. A ver, yo porto bastants anys aquí i el projecte primer que havia, ¿vale? No és del vostre mandat, sinó que és bastant anterior, si jo crec que és el projecte que jo conec, ¿vale? D'aquest projecte era perquè s'arribava a urbanitzar, a legalitzar el barri. Suposo que si estic després equivocada m'ho dieu. Llavors es va fer tot el projecte del que seria una urbanització, ¿vale? Una legalització del barri. Suposo tots els carrers senceres, tot legalment com faria. D'aquí, en aquest mandat, quan ens van dir que hi havia un pressupost per al barri, doncs la Junta vam decidir, amb el senyor Duart, els punts més importants que s'haurien de fer. No? Perquè potser començàvem, doncs estaria bé plantar uns arbres i potser no era el punt més important, no? Sinó el punt més important potser seria els desaigües aquesta, tota la canalització, no? Enllumenat, subterrat, i d'aquí es va fer un petit projecte més. Que aquest projecte es va ensenyar a tots els veïns, vale? A una reunió de veïns, si la gent no pot vindre, doncs em sembla perfecte, però bueno, es pot, igual que es critica per fora o per les esquenes, es pot demanar a algú de la Junta un moment concret que, sisplau, no ha pogut vindre a la reunió, si es pot explicar el que ha passat. Jo crec que és una cosa que es podria fer, no? Llavors, jo crec que les aceres, crec que el company ha dit que no hi hauria aceres, que seria peatonal, o sigui, no fa falta que les aceres estiguin davant de casa, perquè no n'hi hauria, vale? Si jo ho he escoltat bé. Un altre, el vado, jo crec que llavors, si estigués tot organitzat, igual sí que faria falta el vado, no? La placeta, que estava Raúl a la reunió, amb una placeta, que jo crec que vam estar aquí tots a la reunió i que va ser fet amb la Sanà, no et va interessar. Vale? El que explicar és explicar, no és una cosa que havíem decidit, jo per afectada, com que estic dins de Junta, sí, com que estic dins de Junta em veig afectada, no? Perquè les coses no funcionen ni decidim nosaltres les coses. Nosaltres cada dos per tres fem reunions. Diumenge passat vam fer una reunió i érem quatre persones. I la qual no s'aclaró res. Fem una cosa, intentem no interpel·lar-nos directament els uns als altres, perquè si no tothom tindrà ganes de respondre a la interpel·lació, aquesta resposta generarà unes noves ganes d'algú altre a respondre-les. Anem a intentar fer aportacions de cadascú que pensi
al voltant del respecte del projecte, que siguin totes amb respecte i que les interpel·lacions directes siguin a la taula. Som nosaltres, l'Ajuntament, qui proposa aquest projecte, per tant, tots els dubtes que tingueu, preguntes concretes, crítiques, propostes, que siguin cap a la taula. No us feu interpel·lacions entre vosaltres perquè no val la pena, diguem. Anem a millorar entre tots i totes el projecte, que per això l'estem explicant, i tots els dubtes resoldre'ls, però no entrem amb aquesta dinàmica que podem acabar enfadats i jo crec que no valdria la pena sortir d'aquí enfadats. Bueno, jo només volia dir això, sé que el projecte no és una invenció nostra, sinó que el projecte està abans del vostre mandat i bueno, que continua, i crec que els punts que hi ha estaven dins d'aquest projecte. I sí que s'ha cregut que són els més importants, jo crec que pot millorar, hi ha coses més importants potser, però jo crec que el que agafa ara és el més important. Gràcies, Lídia. Josefina? Yo vivo en el camino notario número 54 y yo estoy conforme con lo que pensáis hacer, porque es un bien para el barrio, ¿eh? Y podemos dejar los coches un poquito más para abajo, que nadie está tan impedido. Yo ya tengo 73 años, ¿eh? O sea que yo puedo. Y dentro de unos años pues ya no podremos llevar el coche y nos interesa tener la calle arreglada. El autobús que hay, eso sí lo conseguimos. Porque dentro de nada ya no podremos, mi marido es como yo, ya no podremos llevar el coche. Nos interesa que arregles la calle así para que pase el autobús. Y si uno quiere hacer la compra, te la traen a casa y no te cobran nada. Hay que hacerlo ordenado. Va, ahora para la Enrique es la última palabra. Y, hombre, por supuesto, tú has levantado la mano. Todo que levante la mano habla. Levantado. Venga. No, porque quieres tú. Si no quieres hablar, ya. No, sí que quiero. Yo soy el responsable, yo soy el presidente de la asociación, una asociación que ha elegido el barrio. Entonces, yo he visto el proyecto y a mí me ha encantado. No sé si será flores o violas, pero a mí me ha gustado. Y desde luego lo que sí puedo decir es una cosa, que por lo menos se hace algo que nunca se ha hecho. De momento ya tenemos eso. Después, quiero decir una cosa. A ver, a nosotros nos han elegido para mejorar el barrio. Yo creo que si es una mejora para el barrio, no tengo que consultar a nadie, porque para eso me han elegido. Porque si no, por esta regla de tres, si yo tengo que cambiar, yo no, tenemos que mejorar. O sea, hay que poner una farola, porque se ha caído el cable, se ha caído y hay que volver a ponerla. Entonces, por esta regla de tres, tendré que hacer una reunión y decir, ¿qué os parece? ¿Ponemos la farola o la dejamos en el suelo? Entonces, perdona, estoy hablando. Cuando termine, por favor, lo dicho, pienso que si nos han elegido para mejorar y para legalizar, sobre todo, el barrio, no, yo... Es mi modo de pensar, no tengo que consultar a nadie. Si consideramos la junta que nos habéis elegido, si consideramos que va a ser una mejora. Y en principio, yo esto que veo es bastante mejora. Después, otra cosa. No, tengo para. Un segon, sisplau. Sisplau, he sigut claríssim fa dues intervencions. Unirem tants tons com facin falta, però sí que, com que l'acústica i l'equip de so no és del millor, diguem, no ens trepitgem els uns als altres, perquè si no, no ens enterarem. Sobretot, totes les intervencions, fer-les des del respecte i des de la crítica necessària al projecte per buscar la millora.
Pues ara obrirem tots els torns, ja hi ha dues paraules, però no trepitgem a qui està parlant. A ver, yo lo primero y sobre todo, no lo primero, lo que quiero dejar bien claro es que yo no quiero enfrentamientos de ninguna clase. Yo estoy hablando mis sentimientos, lo que yo creo que tengo que hacer, y como soy el presidente, y me ha decidido, si estoy equivocado, pues no lo decís y punto. Pero creo que hacer lo que vamos a hacer, una mejora para el barrio, no es una equivocación. También quiero decir una cosa. En todos los sitios, en todos los estamentos, en cualquier sitio del mundo y del mundo mundial, siempre cuando se hace alguna cosa, para una mayoría, siempre se sacrifica alguien. Alguien se tiene que sacrificar, siempre. Por desgracia es así. Nunca llueve a gusto de todo. Y creo que lo lógico es, y lo comprensible es que si se beneficia una mayoría, bastante mayoría, pues si se perjudica uno o dos, pues yo creo que las cosas no funcionan mal. Quiero decir una cosa, yo también soy minusválido. ¿Vale? Soy minusválido, aunque no parezca, soy minusválido. Y en Barcelona hay muchísimo minusválido. Y en Barcelona la gente no aparca el coche delante de su casa si no es que tiene una plaza de minusválido. Llegan, aparcan, descargan lo que haya que descargar y cogen el coche y van a aparcarlo. Delante de su casa no ve a nadie. Y aquí se está hablando a lo mejor de 50 o 100 metros más para allá o más para acá de dejar el coche. No creo que tampoco sea no estés sacrificando nada. Después, he oído también el tema de una desconformidad por la zona de la plaza. Yo quisiera saber qué problemas hay porque se haga una plaza en el barrio, una cosa que es bonita, una cosa que beneficia a todo el mundo, no que beneficia, que es algo que nos da calidad como un barrio, y es una simple plaza. Es que también tenemos que pedir consenso o permiso para hacer una cosa bonita, una cosa que queda bien y que no molesta a nadie, porque eso sí que no molesta a nadie. Y nada más. Vale, fem una cosa, hi ha més paraules. Ara el que farem és responem aquestes primeres i després obrim un altre torn, vale? Hi havia aquelles dues, una aquí davant i aquella allà darrere, però fem una primera ronda de respostes i no es van acumulant els temes. Sí, un segon. Vale, doncs no, molt breu, perquè hi ha un tema que potser no ha quedat no ha quedat claro al principi. Yo empecé la explicación del proyecto concreto que luego Raúl desde BIMSA nos ha desarrollado diciendo que esto partía de un estudio previo que se había efectuado en el anterior mandato y que de hecho os vinieron a explicar a finales del mandato aquí al barrio. Fue Raúl mismo el que os lo explicó, y que nosotros lo que hemos empezado a hacer pues es un poco pues afilar la aguja y empezar a realizar ese proyecto en su primera fase. Por lo tanto, es coger la primera fase de ese proyecto, hablarlo con el barrio y ver por dónde empezamos, ¿no? Esa era la idea. Lamento si no ha quedado claro, porque la idea era evidentemente partir de ese proyecto. Nosotros, además, cuando venimos tenemos la suerte de tener un trabajo previo hecho, pues todo eso que podemos acelerar, porque entonces ya no hay que hacer más planificación, sino que lo que hay que hacer es hacerla. Y en este caso, lo que tenemos sobre la mesa es un proyecto pues ya más ejecutivo de cómo podemos empezar con esa planificación. También, hoy os lo traemos aquí en el Consell de Barri, no es una cuestión cerrada, y podemos seguir hablando de posibles mejoras y ajustes, pero ya hemos estado haciendo un trabajo previo, ¿no?, de contactar con los vecinos para ver, según esa primera fase y el dinero disponible que podíamos tener, repito, pues cerca de 1 millón de euros, que de hecho si lo dividimos por número de habitantes, creo que no hay ningún barrio de Barcelona que salga tan beneficiado en inversión por cabeza, pero bueno, es lo que toca, ¿no? Empezar a trabajar un poco aquí arriba, ¿de acuerdo? Así que esa era un poco la idea. Entonces, como Raúl nos ha explicado,
se hacen unos cuantos espacios de estancia y el principal, ¿no? Pues desde BIMSA se identifica que tenemos la posibilidad, pues por el espacio que ocupa y por el lugar donde está situada y por la pendiente, de abrir una nueva plaza en el barrio, lo cual pues desde luego vemos muy positivo y que se le puede dar un uso comunitario estupendo. Ya pensamos en paellas, en lo que se os ocurra para el verano, juegos infantiles, jabalíes para asar, lo que consideréis que se pueda hacer en esa plaza. Y los espacios de aparcamiento están delimitados precisamente para ordenar, ¿no? Pues todo ese espacio. Si realmente queremos ser pues una calle y un barrio como cualquier otra calle de Barcelona, pues los espacios de aparcamiento están delimitados y los coches no aparcan donde quieren, ni mucho menos. Eso lo hacían hace mucho tiempo y por suerte pues ahora digamos ya nos hemos civilizado en ese sentido y los coches tienen un lugar delimitado para aparcar, ¿no? Y luego carga y descarga pues todo el mundo puede hacer según considere, sin molestar evidentemente al paso de personas y de otros vehículos circulantes. En todo caso, lo que quisiéramos que quedara muy claro, que o sea, esto es una propuesta ya bastante concreta que ponemos sobre la mesa. También nos atrevemos a ponerla porque hay un trabajo previo que agradecemos mucho a la Asociación de Vecinos, un poco sus aportaciones en ese sentido, ¿no? Que además han sido muy concretas, en este espacio mejor así, aquí sería mejor abrir este otro, ¿no? Y un poco con el trabajo de los arquitectos de la casa, pues la verdad es que así se trabaja muy bien, porque casi, ¿no? Pues un poco desde el barrio, pues ya tenemos bastante claro qué es lo que hay que poner sobre el papel para que el proyecto salga bien. Pero hoy os lo venimos a explicar aquí, no como un proyecto cerrado también, sino que todavía, ¿no? Pues podemos ver algunos ajustes y evidentemente en la fase de obras pues ya haríamos todo el seguimiento que corresponda. Yo si hay alguna cosa que voy a comentar, sí, del aparcamiento. ¿Queréis añadir? No, yo del aparcamiento que ha salido la cuestión. En la propuesta del dibujo aparecían primero podría afectar a unas 10 plazas que actualmente pudierais estar más o menos dejando el coche por aquí, a grosso modo. Entonces tenemos previsto en el proyecto, han salido un par de plazas aquí, pero estamos trabajando el tema de recuperar una construcción que tenemos aquí al lado, que actualmente, porque el solar es de TMB, pero estamos hablando con TMB porque TMB ha coincidido que lo está traspasando al ayuntamiento, y esto en cuanto se regularice lo haríamos nuestro e intentaríamos coincidir al hacer la obra, ampliar esta zona de estacionamiento de coches. También hay una posibilidad que la contemplaremos dentro del proyecto, que es también ampliar un poco este pequeño zona libre que tenemos aquí para también tener como un punto de dejar coches. No sé si lo veis aquí donde lo marco. Si lo conocéis un poco, estudiaríamos ahí también hacer una zona para dar un poco más de pulmón en ese sentido. Y tú, no sé si Raúl, tú vols comentar alguna cosa. De fet, pràcticament una cosa només, que en un moment donat, en una intervenció, semblava que hi havia dubtes sobre si els cotxes podran seguir passant per tot arreu. Sí, els cotxes seguiran passant per tot arreu. I el que deia Maria... és evident, és a dir, que un cotxe arriba, freno de mano, descarrega i continua, això evidentment. És a dir, una cosa, el concepte aquest de peatonal no vol dir prohibit cotxes, no? És més hecha la paraula, no? Però és la prioritat invertida, és a dir, és una superfície que no té distinció entre calçada i voreres, per on poden passar els cotxes dels veïns, faltaria més, però que està pacificat perquè sigui un espai pensat bàsicament pels veïns. El tema dels bombers és veritat, és veritat que quan hi ha un foc i arriba un camió de bombers acaba passant. També és veritat que la normativa i els propis bombers obliguen a tenir unes certes mides, que quan el cotxe aparca el camió acaba passant igualment, perquè si ha de trencar el retrovisor el trenca, per el que diu segurament ni va caldre. Però clar, la teoria, la llei, la normativa existent de vegades obliga a certes coses. Una d'elles és l'amplada. I més enllà que un camió pugui passar o no, hi ha una amplada que són els 3,5 metres que el camió necessita per poder passar, exacte, i per poder accedir
perquè a més el temps que tenen d'actuació pues això, és a dir, és mentre abans arriben, pues menys hem de treballar. Bàsicament això. Obrim un altre torn, hi havia algunes paraules ja demanades, si us sembla, jo tenia apuntat, i em sembla que ho he fet per ordre, i si no em disculpareu, el Raül, allà al fons, el Miguel... si tenemos cosas nuevas a decir, sí. La señora que hay allá, que no sé... ¿La? Carmen. ¿Carmen? ¿Quién? Miguel. Ah, vale. La Carmen, la Gloria... Yo repito, ¿eh? Y el señor de las muletas, que no sé el nombre. ¿Cómo? Felipe. Felipe. Entonces, a partir de aquí... A partir de aquí... La, allà al final, que tu no has parlat, Víctor i Maria. Vale, farem, si us sembla, que comencin a parlar aquella gent que no ha parlat i després la gent que és repetidora, diguem, us deixem al final. Miguel. No, yo quería hacer primero dos preguntas aquí a los técnicos y luego después hacer dos matizaciones con respecto a al proyecto este y a lo que se ha dicho aquí dentro de la sala. A ver, las dos preguntas a los técnicos es una es si en el tramo que hay desde la curva hasta las primeras casas no hay ningún tipo de actuación más excepto lo que es en el suelo. Y la segunda es en el tramo donde hay viviendas, en la parte de arriba, aunque esta calle sea totalmente peatonal, sabemos que hay entrada y salida de casas y pasarán coches. Sí. Ah, no, yo, pero, o sea, la primera pregunta va desde la curva hasta las primeras casas, que es un sitio bastante estrecho, donde digamos que los animales pasan por ahí, deslizan piedras hacia la calzada, siempre está llena de piedras, de hecho son los vecinos los que las vamos apartando. Pues pregunto si no hay ningún tipo de actuación más. Y luego, puesto que desde donde están las primeras casas hasta el final, hasta donde teóricamente van los aparcamientos, hay viviendas, y esto, aún siendo peatonal, van a pasar vehículos, ¿se habrá algún tipo de señalización o de limitación con respecto a salir de casa, que no te encuentres, que te pueda pasar un coche, digamos, que se lleve por delante, que no te vea? Esas son las dos preguntas que quiero hacer. Luego las dos matizaciones que quiero hacer, una es que dentro de esta junta al menos no es cierto que no se discutan las cosas, al menos mientras yo esté, puesto que este proyecto, o propuesta de proyecto se discutió aquí y fui yo quien lo expliqué, por eso lo digo, fui yo quien lo expliqué y estuve aproximadamente una hora explicándolo y discutiéndose aquí y cada vecino aportó lo que quiso, o quiso aportar. Y luego, segundo, decirle a la señora regidora que sí que es cierto que es mucho dinero para, digamos, para invertir dentro de este barrio debido a la cantidad de habitantes, pero no es cierto, o sea, no están viendo, o sea, es también cierto de que son muchos los años de dejadez dentro de este barrio. O sea, que tampoco es tanto dinero que se invierte. Nada más. Muy bien. Presidente, porque todo el barrio queremos que fuera Lidia. ¿Verdad o mentira? Lidia, ahora que vas a sacar eso. No, un segundo. Para intentar moderar, yo insisteixo. Aquí hay un tema. No, por favor. No entremos en alusiones personales, preguntas directas. Aquí no estamos para evaluar si la Junta de la Asociación de Veïns lo está haciendo bien, mal, no, un segundo, por favor, si lo está haciendo bien o mal. Esto, la Asociación de Veïns tiene sus espacios. Este es un espacio donde el gobierno explica propuestas, el gobierno recibe propuestas, preguntas, críticas, quejas, lo que sea, y el gobierno, el ayuntamiento, da respuestas. No es un espacio donde los vecinos, entre vosotros,
o lavéis los trapos sucios. Este, tendremos que buscar otro espacio. Y por lo cual os pido, por favor, que vayamos al tema que hemos venido a tratar, que es, hay una propuesta de actuación que hace el ayuntamiento, que se ha discutido con la asociación de Aris, y que ahora abrimos a todos los vecinos que hemos convocado a todo el barrio para hacer pulsería de la banda al bosque, para ver qué nos estamos dejando, qué sobra, qué falta y todo eso. Y por favor, ciñano, a esto. Para, por favor. La segunda cosa que yo quiero decir es, como ya han comentado que se hace en la explanada más abajo para aparcamiento, porque yo tengo, también soy minusválida, señor Enrique, ya está contestada la pregunta. Y la tercera es, si nosotros queremos pasar tal como ustedes dicen, ¿por qué no pasa el coche, el autobús por arriba, lo mismo que pasan los bomberos? Porque vemos mucha gente mayor que para subir con la compra, si no nos la llevan a domicilio, llegaremos a un momento que no podremos. Porque uno es como nos valía y otros somos muy mayores. ¿Qué opinan ustedes de esto, por favor? Gracias. No tengo más tiempo. Moltes gràcies. El tema de l'autobús, com que després ja el torno a ver, el deixem per després perquè a més ja hi ha preguntes al respecte. Ara, el Felipe. Yo digo que, digamos, la propuesta esta que ha visto ahí está muy buena para hablar. El tema que yo quería tocar es el autobús. Pues entonces vamos a dejarlo para luego, que hablaremos del autobús y de lo que haga falta. Ahora nos vamos a hablar de esto solo, ¿vale? Luego abrimos otro turno y hablamos de esto. Digamos, cuando esa calle se priva aparcar, si el autobús pasa por ahí, lo ve. No, pero vamos a hacer una cosa. Lo del autobús lo dejamos aparte, pero lo vamos a hablar, ¿eh? Si esa calle no se puede aparcar, como hay señoras que no, o señoras que no pueden con invalida y vienen también a la compra, que Puchi pase por ahí, deje su mercantía en su casa, coja su coche y se vaya a la parte. Vale, y lo del autobús lo dejamos para luego. Estaba Víctor ahí al final. Bueno, yo creo que es compatible el área peatonal con poder aparcar. Porque si aparcas, aún hay más de 3,5 metros, como dice la normativa. Y por ejemplo, en la parte de abajo, de inicio de la izquierda, donde hay una fuente, ahí no hay 3,5 metros. Si vais a recuperar espacio, o si también al final de la calle, tampoco hay 3,5 metros, y ahí son casas, ¿no? Pero sobre todo lo importante es que es compatible las dos cosas, poder aparcar y ser zona peatonal. Y estemos todos contentos. Moltes gràcies. Ara ja sí que anem als que ja han parlat abans, el Raúl, allà al final. Yo como veo que esto ya es una cosa que se ha decidido desde la Junta y que parece que todos lo hemos votado. No, això ho ha decidit l'Ajuntament, la proposta de l'Ajuntament. Víctor. Vale, vale. Entonces, pero lo hemos dicho. Va. No. Venga. No, Mercedes. Parece que vaya a decidir la Junta que tiene que ser así porque yo creo que tiene que ser así y ahora resulta que vuelvo a decir la Junta no vale. Hacemos la Junta mela. Yo no tenía que tirarnos pedras nosotros ni yo. Es que podemos. A ver, yo el mes pasado me puedo decir, pero creo que tampoco, para 2 días tampoco es el día de decidir. Igual, no, no pasa nada. Bueno, la cuestión que si tienen que decidir si realmente van a tener un pressupost per a gastar, crec que tenim una feina nosaltres a decidir unes cosetes, crec. No sou vosaltres, a veure, està bé com a primera toma de contacte, que això és el que es pot fer, et pareix molt bé, però crec que és una feina nostra, no és una feina vostra. No, vindria aquí un propòsit. Hauria pensat que el principal és sobretot el que ha plantejat. No sé si estaràs d'acord, però és que eres ecologista i entens un poc d'aquestes coses, i que ha plantejat per sempre comitats de fer-ho.
municipals, abans de fer una plaça, abans de tancar dos punts, que estic d'acord que milloraran el barri moltíssim, però que hi ha coses que són molt més prioritàries i que no les hauríem de decidir nosaltres, les hauríem de decidir vosaltres, no nosaltres. Nosaltres sabem fins on sabem, però vosaltres sou els tècnics que sabeu que en aquests 950.000 euros o un milió, què és el que pot fer millor per al barri, no? Okay. A veure, nosaltres no ens dediquem a això, veritat que no? Doncs decidiu vosaltres, crec que és el millor, però això, si és esta la solució que teniu, doncs jo crec que hi ha coses més prioritàries. Sense saber molt de l'assumpte, sense saber molt de lo que és obra civil i tot això. No? I hem de ser, si realment hi ha aquests diners, deixeu-nos a nosaltres un poc decidir què és el que pot variar, si és que, i si deixeu variar alguna cosa. Moltes gràcies. Ara la Glòria. No? A la Glòria? La Glòria. Bien, bueno, yo estoy muy de acuerdo con las cosas que ha dicho Raúl, precisamente porque yo hablo por mí, en mi corto entendimiento, seguramente mejor no caigo en la cuenta de que lo primero más importante precisamente es pues meter los cables por tierra, porque esto nos va a llevar a un problema. O sea, yo antes os he dicho, el proyecto es precioso, es muy bonito, ojalá pudiéramos todos vivir en armonía, paz y amistad maravillosa en este barrio que nos habéis puesto, pero luego vivimos personas. Entonces, lo que bien ha apuntado también Víctor es que son compatibles las dos cosas, o sea, es que no tiene que ser todo blanco, blanco, ni todo negro, negro, negro. Hay los intermedios en las cuales podemos favorecer una serie de cosas, o sea, nosotros no estamos en contra de las cosas que se pueden hacer en el barrio, de las mejoras que se pueden hacer en el barrio para que esté todo mucho más bonito y que estemos mucho más mejor todo el mundo. Lo que pasa es que hay que ser conscientes de lo que es y que están personas pues como Carmen, como yo, como 20.000 personas más que pueden haber, que tenemos problemas físicos. Entonces, señor Enrique, los 50 metros, y lo siento muchísimo porque lo voy a personalizar en usted porque lo acaba de decir, 50 metros en la ciudad, que es llana, no tiene nada que ver con los 50 metros en un trozo de montaña. O sea, yo de verdad, ustedes han cogido, han venido con una caja de leche, sí, yo han venido no sé qué, pero tú aquí al lado, tú tienes... Un segon. Jo insistiria en el tema de no entrar en personalitzacions, primer perquè no aporten res al... Un segon. Si entrem en personalitzacions, l'únic que fem és primer, allargar el debat innecessàriament, perquè jo crec que de tota la sala, la grandíssima majoria, excepte els que venim, diguem, de part de l'Ajuntament, que són veïns d'altres barris, la grandíssima majoria haurà pujat amb un paquet de llet o en algun moment o altre haurà fet això que s'està demanant i, per tant, jo el que diria és anem a fer propostes o crítiques al projecte concret, però no entrem ni si en el senyor Pepito no sé què, el Enrique no sé quantos, o la senyora Glòria no sé què, perquè insisteixo que no aporten res en el que estem debatint, que és una proposta municipal d'un projecte de millores a la Font del Gos, que el que volem és veure com podem millorar-lo. Aleshores, aquí anem a fer totes les aportacions que calgui, però no entrem, sisplau, en personalitzacions. Bien, perfecto. Lo que pasa que, claro, cuando se dicen según qué cosas, no tienes más que remedio que nombrar lo que se ha dicho. Y se ha dicho 50 metros, ha habido una persona que ha dicho 50 metros. Vuelvo a decir, no son lo mismo, 50 metros en una ciudad llana que en una ciudad de aquí. Cuando se hace un proyecto, se me imagino, los técnicos, todo el mundo debe mirar sobre el terreno, ver qué es lo que hay. Entonces, vuelvo a decir, alguien ha venido con la compra con una pierna mal, sí, señora, o con sí, no sé qué, volvemos, sí, o con los pulmones, o el señor que tengo encima que tiene un problema de corazón, que apenas puede subir sus escaleras para tener que dejar el coche esos 50 metros, pero en una derivación de terreno muy grande. De verdad, o sea, ¿queremos hacer esto realmente? O sea, ¿o es por rencillas que tenemos en este barrio? O sea, pensémoslo todo, y ustedes que son más neutros, que no son los que están viviendo pues las rencillas o los comentarios o no sé qué, veamos un poquito la ciudad, el barrio, que sea cómodo para todos. O sea, yo no puedo entender que yo llegue a mi casa con el coche, aparque, salga de la calle, me suba a mi casa, me deje los
congelados en no sé qué, no sé cuántos, y luego baje el coche mientras dos coches están esperando que la señora Gloria se haya decidido. O sea, es que ni me atrevo a pensarlo, porque vamos, me van a poner de vuelta y media y si no me llevo un bofetón. Entonces, cuando digamos cosas, entendamos de que sean cosas factibles para todo el mundo. Quiere que unos pierden y otros ganan, claro que evidentemente todo el mundo podemos perder una serie de cosas, pero que sean los mínimos, si se puede compaginar las cosas, si es que no es necesario. O sea, el que hayan dado unos metros, pero para hacer la carretera y no para aparcar, bueno, ¿dónde está escrito? No, no, no entrem a respondre, sisplau. Vagi acotant la intervenció, jo no sé si hi ha alguna cosa més per afegir. A ustedes como ayuntamiento, como arquitectos, le doy muchísima razón a Raúl en que lo primero, hay cosas muy básicas para poder evitar incendios, para que los desagües vayan bien, porque del trozo donde él vive, cuando llueve, entonces viene toda el agua de la montaña, aquello se pone innegable. Esas son las cosas prioritarias para poder vivir en el barrio. Esas son las cosas prioritarias. Los cables de teléfono, los cables de la luz, los cables, eso es lo primero. Y luego ya pondremos las cosas bonitas. Y haremos, pondremos rosas y pondremos jazmines. Pero lo primero, es lo más importante, es la seguridad del barrio. Gracias. Gracias. I per últim dels que tenia apuntat, la Maria, que sisplau, jo insisteixo que no entrem ni a respondre ni a fer al·lusions personals. Bueno, jo ara va per a ti. Exactamente. Ah, sí, ahora sí, bueno, tú como regidora de aquí del distrito y como presidenta del TMB. Sí, el autobús va luego, ¿eh? Estamos hablando de eso, ¿no? Acabamos con el punto este de las intervenciones. Luego, en el punto del TMB. No, es que ya hay gente que ha escrito para pedir esta pregunta. Yo es que iba por eso. Pues, luego. Ahora estamos hablando del proyecto. Venga. Bueno, sobre cuestiones técnicas, sobre todo, Raúl lo ha explicado y lo podemos detallar más, pero el proyecto sí que contempla soterramiento de parte del cableado, porque era una de las cuestiones que se situaban como prioritarias para empezar a actuar en el barrio, porque precisamente, como lo ha dicho, creo que aquí delante Miguel, que aquí llevamos mucho tiempo sin inversión y hay muchas cosas pendientes, pues los cables, por donde Dios quiso que pasaran, eran de las primeras cosas pendientes. Entonces es de las cosas que hay que arreglar, ¿vale? Entonces eso ya lo contempla el proyecto. Y además, contempla sobre todo ganar espacio para la gente. Y esto que es como un pueblo, pues poder tener la calle de un pueblo, ¿no? Y yo que también soy de pueblo, pues pienso mucho en los espacios que yo conozco que son más de pueblo, ¿no? Y entonces cada uno, sobre todo son espacios vecinales, y los coches nos dejan en medio pues porque en los pueblos estorban a las vacas y aquí estorbarán a las personas que quieran pasear, que es sobre todo el espacio que queremos ganar, ¿no? Y la normativa de emergencias habla de un espacio mínimo para pasar, pero es que en Barcelona no nos regimos únicamente por la normativa de emergencias, porque la gente merece un poquito más de espacio que lo que marca la normativa para que pase un camión de bomberos. Y lo que queremos aquí no es solo cumplir la legalidad, sino hacer de este barrio un espacio como puede ser en cualquier otro sitio de Barcelona. De hecho, muy singular, porque pocos sitios de Barcelona son tan pueblo como este, ¿no? Y es lo que estamos buscando con este proyecto. Evidentemente, es mejorable, ¿no? Y hay cosas que se pueden, cambiar. Se han hablado, ¿no?, también de temas de salud, etcétera, que Raúl lo puede precisar un poco más. Pero la idea es empezar a trabajar en esto. Tenemos muchísimos años de atraso de inversión. Esta, pues parece una buena propuesta de partida. Nos va a llevar todo el mandato a trabajar en ella. Y luego, pues los que vengan, que la mejoren todavía más, ¿no? Pero de momento, pues tenemos esto sobre la mesa. Si podéis precisar lo de los cables y lo de los taludes, que es lo que han comentado. Sí, sí, de fet és això, és a dir, sí, un cos complant una mica general, aquest potser. És a dir, bueno, no, de fet,
Quan parlàvem al principi, abans de la dibuixo, de fet, és això, és a dir, bàsicament el projecte plantejava les línies de treball, millorar certs espais de l'espai públic i millorar certs espais dels serveis existents, que potser es veu pitjor, però que està a la part de baix, no? Que és això, és el clavegueram, és superar línies aèries, per la seguretat que comentaves, però també per eliminar els pals que les aguanten, no? I que parlàvem abans que això també ajuda a millorar l'accessibilitat o en els àmbits que poden també ja no ho han anomenat. Per tant, el projecte tota l'estona està jugant amb aquestes dues línies, la millora d'infraestructures, la vegada amb llum, etc., la millora de l'espai públic en el sentit que hem explicat abans. Feia vostè dues preguntes molt concretes, no? Vamos a ver si veo un plano que nos vaya bien. Yo cada vez veo menos, pero bueno. De fet, vostè preguntava si en aquesta zona d'aquí, no, a banda del que m'ha explicat, hi havia altres actuacions. Perdona, eso lo ha preguntado el Víctor. Es tu universo, ¿no? Ah, bueno. Por favor. Vale, vale, por favor. El aparcament i el nivell d'aldarús, no? Sí, sí. Jo m'he quedat amb la primera, no amb la segona pregunta. Vostès saben que en aquesta zona d'aquí i en aquesta, és que no vull equivocar, en aquesta zona d'aquí hi ha com un camí que entra esbiaixat, que és la zona d'esta on vostè comenta que hi ha més desprendimientos quan llueve. Tanto en esta zona d'aquí com en esta, se pondran unos gavions, saben esta, bueno, unos elementos estructurales, unos muretes, justamente para evitar que estas caídas se produzcan. ¿Vale? Esto es un tema, porque la pregunta de... Aparte de la alimentación, del año maná y todo esto, ¿hay alguna actuación más de aquí? Hay primero esta que le comento, que va en el sentido de la seguridad, de la limpieza, de que no caigan objetos. Es verdad que en un momento dado se dijo, vamos a intentar a ver si podemos ganar un poco de espacio a la montaña. La verdad es que ganaremos un poquito, pero es que la balanza entre lo que ganamos y el dinero que necesitamos para ganarlo es bastante desequilibrante. Es decir, ustedes saben que en todas estas zonas, sí que es verdad que aquí hay un poquito que no, pero en general la montaña sube enseguida. ¿Qué pasa? Que para ganar un metro tienes que hacer una estructura que es que se nos va el dinero por allí. Entonces, estamos mirando para ganar esta anchura máxima que haya, pero enseguida toparemos con la montaña y por lo tanto, aunque evidentemente técnicamente es posible y con más recursos económicos sea posible, digamos que vale más toda la infraestructura que tenemos que hacer que no el trocito que podemos llegar a ganar. El tema de los coches. Bueno, es un tema complicado. Cuando tienes un espacio pacificado como es el que estamos hablando, este de aquí y también de la entrada, básicamente hay dos posibilidades. O ponemos barreras físicas, ¿no? Fitones o básicamente se hace un espacio en el que no pasa nada y en el que entre todos entendemos que es un espacio que tiene que ir más despacio. Aquí, tal y como está dibujado, ¿qué se plantea? Se plantea a través de la llumanad, de estos árboles y este mobiliario que hemos puesto, ir creando como espacios, es decir, objetos que cuando el coche pase entienda que no todo el ancho es para él. ¿Se podrían llegar a poner fitones uno detrás de otro? Sí, de hecho los fitones ni son muy caros, ni... Pero es que, de hecho, la percepción que tiene el coche entonces es que ese espacio es suyo y acaban yendo más rápido. Entonces, acaba siendo contraproducente. Por lo tanto, respondiendo directamente a la pregunta, aquí se está planteando un espacio pacificado en el que sí que aparecen elementos físicos que ayudan a que el coche entienda que ese espacio es suyo y, por lo tanto, la velocidad se tiene que moderar, pero no se están planteando dos barreras de fitones, no por un tema económico, insisto, sino por... sino por un tema de que es contraproducente. Lo digo de otra manera, para posar fitones que estan a temps. Per tant, el que intentarem és, entre tots, entre el disseny de l'espai, però també entre que tots aprenguem que aquest espai està pacificat, intentar evitar aquest espai. També és una llàstima, quan fas aquests espais com diàfans i xulos, que apareguin aquestes barreres de fitons, de vegades s'ha perdut. Em sembla que no em deixo res de les preguntes tècniques. Els talusos, sí. Sí, jo crec que això, sí.
cabía. Era esto y creo que no me dejó nada. Si era compatible las dos cosas. Si era compatible. Aparcar y. Aparcar y. No, claro, es que no, ordenar... no nos estáis dando soluciones, ¿eh? No nos estáis dando ni... O sea, es o sí una, o sí. Una solución. O sí o sí. A ver, en todo proyecto tiene que haber las contrapartidas. A ver, y si nos respetamos el curro porque yo voy también antes, ¿eh? Escolteu una cosa. No, un segundo, no se ha colado nadie. Hem obert dos torns, com que ara han sortit diversos temes i algunes preguntes que estaven escrites, jo el que crec, i que abans l'Eduard ho ha dit, és ara estem presentant un avantprojecte que estem definint i que ja hem dit que abans de tancar-lo el tornem a compartir i l'acabem de concretar. Per tant, si us sembla, jo deixaria aquí el debat, perquè si no podem seguir intervenint, crec que les intervencions han sigut prou clares com per entendre, diguem, què està dient cadascú i no estem avançant gaire, crec. Per tant, jo el que us diria és, tanquem aquí el tema, passem al següent punt de l'ordre del dia, que era el torn obert de paraules, i que ja tenim que 5 preguntes de les que han entrat per escrit, i per tant deixem aquest tema aquí, amb el compromís d'una banda de penjar aquest document perquè el pugueu veure bé i que sigui a disposició de tots i totes, i de, durant els propers mesos, acabar de concretar les actuacions a fer. Si us sembla. Vale? Doncs, comencem doncs amb la Laia, ara sí, que era la primera que s'havia apuntat i volia parlar de 3 temes. El cas del primer torn del pont, a l'entrada del barri, no hi ha enllumenem. Sí, un segon. Els que esteu a fora, s'ho sent igualment. Vale? Aleshores, si esteu allà de xàxara, a dins entra. Aleshores, jo us demanaria, o que sortiu del tot, no sé si parlen amb algú, si esteu... Ha marxat, Pau, ja està, ja està. Pau, ha marxat. Vale. Si no, sortiré. Vale, perdó. Tranquil, ja està. Tranquil, és que està lligat. Tranquil, és que està lligat. El que deia el pas de peatons, que està poc enllumenat, a veure si seria possible ficar llum. Perquè clar, tu veus els cotxes que venen, però els cotxes que tu venen fins que no estan uns centímetres no et veuen a tu. I això per la nit, doncs. I quin és el pas? El bus, el 185, a veure si seria possible que passis per dins del barri. I l'altre tema, més als contenidors de reciclatge, la curva, aquesta dins del barri, clar, si us parades a vegades em fan baixar la bessura, clar, fa una mica de pel baixar fins a baix de tot, i doncs, a veure si podríem ficar... reciclatge. Sí. Vale. Molt bé. El següent, el Felipe Godoy. Si és per repetir temes, o sea, sé que repetir temes no hace falta. Ahora toca el autobús, ¿no? Que yo, como no puedo hablar, podéis hablar, pero Laia lo ha explicado muy bien y muy cortito. Que a ver si puede pasar el autobús por el barrio. Entonces, yo digo que a ver si puede pasar el autobús por el barrio y haga una parada aquí, en lo que es la asociación, que parte en la calle. Y la otra parada en medio de la calle de arriba. Para la gente que hay arriba. Una aquí y otra arriba. Mitad a cada uno. Para que nadie se pelee. Vale. Muy bien. Juan Manuel González. Sí. Yo quería preguntar sobre el tema de la cédula de habitabilidad para saber qué gestiones hay que hacer o si se quiere o se necesita, porque en cualquier gestión que quieras solicitar o algo, siempre a veces te piden la cédula. Vale, perfecto. ¿Y Griselda Trillas? Sí, soy yo. Vale. Bueno, yo quería preguntar a la Junta de Permisos d'Obres.
en general i després permisos d'obres menors, pues que en aquest barri fa falta molts arreglos a les cases, moltes taulades que no estan bé, humitats, moltes coses que, i a vegades costa que et donin permís, permís pues, per arreglar un muro, per arreglar tot això, si es podria aligerar una miqueta i a més, si es podria aconseguir alguna ajuda per aquests arreglaments de les cases. Molt bé, doncs si hi ha alguna altra paraula sobre altres temes que no s'hagin parlat, o sigui, ara ja no parlem del projecte d'abans, ara parlem d'altres temes que no hagin sortit, aixequeu la mà i us anem cridant. Un moment. Vale? Demaneu paraula, deia, a veure, us apuntem. Sí, tu vas la primera. No. Com et dius? Vale, bé. Txell, de Maria, Raül, qui més? Sílvia i Lídia. Vale? Són temes dels que no hagin sortit abans, eh? Doncs vinga, comencem, Merche. Jo queria... Deja hablar los que no hemos hablado un momentito, ¿vale? Yo quería solicitar, que creo que se ha sido solicitado como 20 años ya, que una triste marquesina para la entrada, porque la gente que tiene que coger autobús, creo que es muy triste tener una parada de autobús y no tiene que una marquesina hablando mal y pronto, cuando se están cambiando marquesinas en toda Barcelona y aquí no tenemos ni siquiera una de las antiguas. La gente tiene que estar ahí a la intemperie porque ni siquiera hay edificios que te corten un poco el aire y el viento y me parece muy triste que no tengamos ni una mísera marquesina en este barrio cuando se lleva solicitando durante años, durante diferentes juntas y todavía no la hemos pedido. Sí. Yo creo que no es ya ni pedir que pase el autobús, que espero que pase si se hacen estas mejoras, porque sería muy triste que acondicionando una calle no pase el autobús, pero como mínimo que acondicionen y pongan la parada en condiciones. Muy bien. Gracias. Yo iba a decir lo mismo, pero iba a decir otra cosa. Eso es para que todos lo sepan. Es la jefa de los autobuses. Y ahí es la que tenemos que meter. Pues no lo dejamos salir hasta que tenga vuelta el bus. Como regidora nuestra y jefa de los autobuses, que se comprometa a que cuando arregle, que no suba el autobús. Y si no es el que hay, que suba otro. Ella es la que tiene que decir, si sube, pues no. Lo de la marquesina que ya lo ha dicho Merche, pero bueno, yo no lo digo, pero eso sí te tienes que comprometer porque es muy urgente, porque aquí la gente nos hacemos muy mayor y claro, muchos vamos a dejar ya los coches y no tenemos autobús y me parece a mí que ya nos merecemos, claro, si ya se deja la calle libre, el autobús puede dar la vuelta. Además, antes ponías la excusa que el autobús era muy grande, ahora es pequeño, y ahora sí que puede dar la vuelta. Entonces tú, como jefa de los autobuses, te tienes que comprometer ante todos y decir que no lo vas a arreglar. Sisplau, tinc la sensació que com que portem dues hores ens estem relaxant una mica i ara ja anem intervenint una mica més. Segueixo insistint en parlar els uns darrere els altres perquè si no, no ens entenem. Aleshores, anem a seguir amb les intervencions que em queden ja poquetes, però torno a insistir en la importància de parlar un darrere l'altre i no tots alhora, perquè si no ens allarguem. Raül. Vinga. Pues a veure, per donar idees, doncs, si tu veus com abrir, si aneu a soterrar els cables, que pense que no s'hauria de fer parcialment, s'hauria de fer totalment, ja que es fa o a tot arreu o no es fa, no sé, pense jo, per soterrar no és deixar aquí un poste i allà no. Bueno, la qüestió és que aquí davant d'aquestes cases, si a més aneu a fer això, que els cotxes no van a poder aparcar, segurament hauran de vindre aquí baix, aparcar. Llavors, que d'alguna manera això ho asfaltareu o deixareu d'alguna manera que pugueu aparcar bé el cotxe i les terres no es mogueren i tot això. Altra cosa és el socavó este que hi ha aquí per a reconduir les aigües, que d'alguna manera ja veu que aquí hi ha molt menys vàlid. Aquest socavó pareix que no, però és un problemón. D'alguna manera una reixa perquè siga una cosa recta, que no siga
que hizo caboca, gota per al cotxe, quan el entres, quan el traus, ei, rascar baixos. Val? I l'autobús, com molt bé diria Mercè, que portem molt de barallant-nos per aquesta marquesina, també ens hem barallat moltes voltes per donar-li un sentit òptim a lo que és el recorregut de l'autobús 185, que segurament aquí vosaltres no l'heu agafat mai, o sí, l'heu agafat alguna volta? Bueno, Víctor, doncs perfecte. No contesteu. La qüestió és que l'autobús puja, passa per davant de la TMB, agafa la rotonda, baixa, en comptes de poder entrar per un parc de dalt, que sempre va per un parc de dalt. En aquell cantonet que tenim marcat, allí podria fer la primera descàrrega de gent, que ja tindria mig camí de pujada solventat. A part, l'entrada al barri pues, seria algo bonico, perquè passaria per davant d'aquest parc, que bueno, no és que m'agrada molt, però és millor que tornar a baixar, torna a entrar per el descampat i per tota la pilula això. Imagina't, mentre no passa l'autobús per dins del barri, si no costa molt optimitzar això, i ja està, no? Antes lo hacía, sí. Jo crec que seria el millor. Per arribar al parc, bueno, això ja ho hem parlat amb elles juntes i hem tingut, hem fet planos, hem fet fotografies, hem parlat amb mi, hem parlat amb tothom, i doncs, pues, gràcies. Molt bé. Sílvia. Jo. Hola, buenas tardes. Mira, jo cada mañana tengo un problema a la hora de llevar a mis hijas al cole. O me tengo que meter en contradirección y vienen los coches que se meten ellos en contradirección, se me juntan los dos y hay 2,5 metros de carretera. O la otra opción es meter... ¿Dónde? Con el camino está de arriba, ¿vale? Y si no, me tengo que meter por la montaña, campo a través, con mis dos hijas pequeñas, de 6 y 4 años. Ahí ese camino no está asfaltado ni es nada, es montaña, pero es que es un acceso al barrio y una salida, a salir a la ronda, ¿vale? Dirección para Vallebrón, en el velódromo sales, ¿vale? Entonces, cuando quieres ir al médico, aquí hay mucha gente que es mayor y quiere ir al médico, se tiene que meter por ese descampado. Yo cada mañana tengo que ir con mis hijas por ese descampado, como si no me tendría en otra dirección. Yo, pues aquí, a mí me gustaría, ¿no? Que... Me sabes. Yo estoy hablando del camino de arriba, o me meto con las niñas, vale, pues aquí, con los coches, aquí, bajándome aquí, de nada. Sí, ¿no? Claro, claro. No cabe que cabe aquí. Es aquí donde marca. Para la pera. A la derecha. Este es un tema. Anem a fer una cosa. Tu i ella que t'hi està parlant, sisplau. Vale. A la pera, arriba a la pera. Que tenemos que saber dónde dices, sí. Que va a meter abajo, ¿eh? Sí, que levanta presa. Aquí. Este. Vale, que vienen los coches de cara. Vale, y ahí pasa mucha gente por el barrio que para cortar se meten en contradirección y yo me junto con dos coches, con mis dos hijas pequeñas, en 2,5 metros, ¿sabes? Ya me he llevado más de un susto y si no, la otra opción es meterme campo otra vez. Pero como mucha gente aquí mayor que yo me encuentro yendo al médico, no creo que sea un camino. Ya que es un acceso al barrio, es que no nos queda otra. O si no hay que dar una vuelta, que te tienes que bajar por el puente. No coges, lo que está diciendo es aquí. No, ya, pero ¿por qué no coges? Por aquí hay unos caminitos que es por donde... Es un tema que hemos hablado con la Guardia Urbana. Se comenta aquí a más para que vosotros incidáis en ello. Exactamente. Con la Guardia Urbana lo tenemos comentado esto. Incluso nos dijeron de dar un poco más de abertura al semáforo, sobre todo en horas puntas, un poco más de abertura al semáforo del cruce que hay en la rotonda de abajo. Que da a la avenida de Estatuto. Entonces, todo esto está comentado con la Urbana, pero lo hicimos aquí para que toméis nota vosotros también. Porque una pregunta de cara a Guardia Urbana. Yo cuando he pasado por aquí, venía como desde el velódromo, bajaba, cogía la curva que ya conocía los alrededores. Pero eso, o sea, yo lo hacía bien. Yo venía hacia el barrio. No, estava parlant la Sílvia, aleshores anem a deixar que la Sílvia acabi i que ens ho expliqui ella, que s'explica perfectament. I el resto, també Manolo. Una, cuando llueve, o sea, si subes por la cuesta te empapas. Y yo con mis dos hijas pequeñas, o sea, que tengo que llegar al colegio y cambiarlas enteras. Y si no, es meterte por el barro, que también, o sea, que no me queda otra. O sea, yo no digo que obras, pero al menos arreglarlo, o sea, hacer una veredita, pero hacerla bien. No sé, no pido mucho tampoco. Pero la petición es que se preserve como espacio peatonal, que no pasen coches por ahí. ¿Cuál es la petición? Para mí lo ideal sería que cambiaseis el sentido, las cosas como son. En vez de que vinieran los coches por ahí, que no fuera sea de salida. Una salida. Fuera de salida, o sea, en vez de entrar. Una salida. Vale. Y ahora no me estáis una surtida. Para allá. Muy bien, gran vida de acción.
Las marcas de tierra. Es una nueva, va. ¿Y Lidia? No, ya está, ya está. Vale. Bueno, pues rápidamente. Oye, no, perdona, hay una carretera que está aquí arriba donde está de los estudiantes en Ágora. Hay una carretera ahí que en teoría yo creo que la dejaron ahí como para seguir hacia el barrio. ¿Se podría unir con el barrio? Sería una pregunta así ideal. Sería ideal, no, sería obvio. Nada que ver con seriedad. No, es que ahora que estamos todos, para hacer un referéndum, decir quién quiere una salida por allí, porque esto no va a ser. Es que si no, cada día estamos cambiando el tema. Un segundo. ¿Vale? Eso tenemos que haber hecho la reunión de 900.000 euros, no es de lo otro, a lo mejor era más importante. Me va a intentar tornar-nos a centrar en que hi ha hagut una sèrie de preguntes, propostes, coses, i ara nosaltres responem. Tots els incisos us plantejau? Bueno. Va, que són les 9 de la nit i estem tots cansats. Vinga. El tema del autobús, yo creo que ahora que intentamos mejorar el acceso de la calle, pues es el momento de plantearse si un autobús puede subir por aquí. Sabéis que estamos planteando cambios en los autobuses en toda Barcelona que se van a efectuar el año que viene y el siguiente. Entonces, yo creo que ahora es el mejor momento también para plantearse, ¿no? Pues si tiene que haber un cambio en el 185. Sepáis que se están haciendo fases de participación que empezarán en enero, para ver cómo se cambian todas las líneas de Barcelona. Y yo, pues sí, soy la presidenta de TMB, pero eso no quiere decir que como servidora pública yo decida sobre los autobuses, evidentemente no. Soy la regidora de movilidad de toda Barcelona y lo que no puedo hacer, por mucho que me guste la Font del Gòs, es tirar más por la Font del Gòs que por otro de los barrios, de los 73 barrios de Barcelona. Entonces, lo que estamos haciendo es mejorar el servicio en todos ellos. Y yo creo que podemos plantearnos si este autobús puede subir aquí arriba, si eso, cómo afecta al recorrido, cuánto incremento de tiempo le representa y cómo podríamos hacerlo. Y sobre todo, si es físicamente posible, ¿no? ¿Cómo podríamos hacerlo? Pues, como mínimo, o sea, yo lo que no voy a hacer es deciros aquí vamos a tener un autobús, pero que sí que vamos a estudiar y ahora podemos hacerlo con esta reforma, cómo puede llegar ese autobús al barrio. Y en los dos próximos años tendremos todo el proceso de cambio de las líneas y se podría, o sea, y si vemos que se puede hacer, pues se podría implementar. Sobre otros temas concretos, lo que sí que vamos a intentar hacer inmediatamente, y de hecho está pedido, ¿vale? Es lo de la marquesina del bus para la parada existente. Que, o sea, yo creo que en breve podremos tener respuesta de si hay alguna marquesina disponible para poner aquí. Eso, desde luego, para esto no necesitamos 2 años. Esto, bueno, ya vamos a intentar. Más de 2 y de 3. Desde que se puso el autobús. A lo mejor hay gente que necesita más tiempo que eso. Nosotros, si se nos pide una marquesina, pues 2 años no vamos a tardar en ponerla. Ya tomamos nota. A eso sí que me puedo comprometer. Las cosas difíciles tardamos un poco más. Y además sobre el autobús, sobre el 185, de hecho se está estudiando ahora mismo con diferentes barrios una propuesta de cambio de recorrido, por lo que decía, porque ahora mismo están cambiando, estamos en proceso de cambio de todas las líneas de la ciudad. Entonces, el 185 dentro de esa propuesta de cambio, pues podemos evaluar si podría subir por aquí una vez hecha la reforma. Vamos a ver si es posible. El tema de la iluminación del paso de cebra que decías, lo comentamos con servicios técnicos, de hecho están aquí servicios técnicos que también me han metido cucharada, sin permiso. Pero lo miramos a ver qué se puede hacer. Y igualmente el tema de los contenedores ya nos lo habían trasladado con anterioridad, vamos a ver si encontramos, lo vamos a hablar con Nateja. Pensad que Nateja es una de las contratas
no, una de las, la contrata más grande que tiene esta ciudad es, bueno, enorme, y la cantidad de puntos, ¿no?, de recogida que tiene, y de volumen de trabajo, ¿no?, y de modificaciones que se le mandan es inmensa, ¿no? Entonces nosotros esto ya lo hemos trasladado, pero todavía no hemos recibido una respuesta. Vamos a intentar a ver si aceleramos el tema. Sobre lo del cambio de dirección que comentaba Silvia, vamos a estudiar con el barrio cuál es la mejor forma, si es un cambio de dirección o si es que ese camino sea puramente de acceso peatonal y que nadie vaya por ahí. No, que... no, a ver, como peatonal no. Sabes perfectamente. Sí. La cuestión es, estudiaremos qué pasa con ese camino, cuáles son las indicaciones de Guardia Urbana para una mayor seguridad, y os lo trasladamos a ver qué solución puede tener. En todo caso, todo esto son temas que iremos evaluando. Antes se hacía de una manera, digamos, más informal, ahora ya tenemos este espacio de consejo de barrio, ¿no?, que iremos haciendo pues más o menos cada seis meses, pero eso no quiere decir que... De hecho, con este barrio el contacto directo es muy fácil, con lo cual iremos hablando, y conforme nos vayan dando respuesta de estos temas, pues ya os los iremos trasladando. Si hay alguna cosilla suplementaria, porque el tema de las cédulas de habitabilidad y de las licencias de obras lo comenta el gerente, y yo la verdad os propondría terminar con esto, salvo que alguien tenga algo súper importante y súper diferente que decir, ¿vale? Algo que no haya salido ya de nada, ¿de acuerdo? En otro consejo de barrio, lo hablamos con la asociación de vecinos, creamos un canal de que si alguien tenía alguna consulta sobre obras, hacer en casa, etcétera, que lo enviaran, porque así se lo tratábamos de una manera un poco más especial. Eso para canalizarlo con más agilidad, digamos. De todas maneras, a nivel legal, la situación del barrio, sabéis que tenemos algunas afectaciones y habría que ver en cada punto lo que se puede hacer o no. En base a estas afectaciones, lo que es permitido realizar en vuestras casas son tres conceptos: es mantenimiento, es conservación y es rehabilitación. O sea, estos conceptos sí que se puede pedir la autorización que hace falta, tramitar y tirar adelante. Esto lo digo con la consulta de la cédula de habitabilidad. ¿Es posible en una casa que esté afectada tener cédula de habitabilidad? Sí, y para obtenerla se efectúan estas intervenciones. Si uno no la tiene y para hacerla hace intervenciones que no sean estas tres, entonces tenemos el problema de que hay un límite para no poderla dar. Por dar un poco el concepto general, ¿eh? A partir de aquí yo mantendría el sistema y tenemos un poco este marco legal, porque es el que marca la ley para tirarlo adelante. Vale, Manolo, las cédulas de habitabilidad que me preguntaba usted, no, perdón, usted, sí. Las cédulas de habitabilidad corresponde a la Generalitat otorgarlas. Las cédulas son por conceptos de habitabilidad, quiere decir que yo podría tener una casa hace 100 años y tiene un urbanismo que la afecta, pero si la casa cumple las condiciones de altura, volumen, las cosas que marca para hacer aquel espacio habitable, hay. Es un tema delicado. Yo lo que le diría es, si usted tiene algún problema y me puede decir qué es, pues yo solo miro exacto el problema que es. Porque yo le digo, depende de la unidad, las cédulas solamente las dan los técnicos, aparejadores, arquitectos, técnicos y arquitectos, son los que las dan, vienen a su casa, lo ven, y hay veces que buscan las ventanas que son pequeñas y no las dan, pero a pesar de que estemos viviendo en la casa. Pero es un tema que, como usted dice, y las cédulas de habitabilidad normalmente caducan. Yo seguro que la cédula de mi propia casa está caducada, pero como ni la voy a vender, ni voy a hacer nada, y ya tengo la luz y tengo el agua, y es una cosa que se pide para hacer contrataciones. Entonces, claro, es también muy particular por el propio barrio, pero yo le digo, es una competencia que es de la Generalitat, que sí que en muchas cosas se pide, como ahora también se pide el certificado energético de las viviendas y tal, y cada vez se pide más cosas, pero si hay una duda concreta, bueno, aquí en la asociación, sabe mi teléfono, me tienen controlado, me llama usted y me dice su número ahora y me llama. Porque de la manera que estamos hoy en día, cada día te van pidiendo más requisitos para cualquier requisito que quieres hacer. Y puede ser que usted la tenga o no la tenga. El tema es este, si la tiene, pues es el tema. Pero hay veces que se pone más, ha caducado, tiene usted que renovarla. Bueno, ¿cuánto ha caducado? Y es un tema que antes no lo miraba mucho, ahora lo mira más, es un tema de escaneante. Pero no es una competencia del distrito
ni de ayuntamiento dar la cédula de habitabilidad. Jo, alguna cosa així més concreta que sortia, hi havia el tema de l'asfaltat davant de, aquí davant, perdó, just una mica més a sobre, i el tema de tapar el drenatge, això ho apuntem i ho mirem, no us podem donar una resposta ara, però sí que ho anotem. I el tema de soterrar els cables és un tema que tenim a tota la ciutat un problema, i especialment a barris com els del nostre districte. No és un tema de la Font del Gos, si fos un tema concret de la Font del Gos seria més fàcil de solucionar, però aquest és un tema que compartim el problema amb Font de Fargues, amb Tejonera, amb Horta i amb gran part de tot el districte. Nosaltres estem treballant perquè quan l'Ajuntament intervé integralment a reformar un carrer, sí que aleshores es junti i les companyies de serveis, sigui de Defon Llum o sigui qui sigui, que té cables penjats, els passi a sota terra. Això d'una banda, i això és el que es planteja amb la intervenció aquesta de que es comentava, de dir com que obrim el carrer i el fem nou, que els cables vagin a sota. A banda d'això, nosaltres traslladem punts concrets que tenen problemàtica a temes puntuals, és a dir, no el cablejat en genèric, sinó punts concrets de manca de manteniment, aquests els traslladem a les companyies perquè facin les actuacions de manteniment, i a banda s'ha constituït una taula a nivell de ciutat perquè l'Ajuntament interlocuti directament amb les companyies que fan servir el vol de la ciutat, és a dir, tot l'espai per sobre l'espai públic, diguem, per mirar de millorar les condicions amb les que aquestes companyies tenen a nivell general, per no fer la batalla de la Font del Gos contra les elèctriques o les telefòniques, sinó Barcelona demana i exigeix un millor manteniment a les companyies. I això s'està fent amb aquests diferents nivells. Quan s'urbanitza un carrer es fa la millora, quan hi ha temes molt puntuals de cables que estan penjant o de temes que estan en mal estat d'un lloc molt concret, això sí que traslladeu-nos i nosaltres ho traslladem, i a banda, com a ciutat s'està fent aquest plantejament, diguem, de mirar de millorar en general l'estat de les línies aèries, i alhora, com que les línies aèries no volen, sinó que estan en tots els pals, millorar l'accessibilitat de les voreres perquè la gent pugui caminar per les voreres, que és pel que estan concebudes, i no per tenir tot de pals i catxivatges que impedeixen aquesta mobilitat dels vianants. Tema de les ajudes que quedava pendent. Fem servir també el mateix, fem servir també el mateix canal a través de la Societat de Veïns, si us sembla. Quan les necessiteu o teniu alguna demanda, ens ho traslladeu perquè ho treballarem amb la nostra oficina d'habitatge del districte, que està al carrer Llobregós, i a través de la direcció d'allà mirarem les possibilitats que puguin haver. Vale, doncs amb això acabaríem. Si algú vol dir alguna darrera paraula, doncs... No, yo solamente como presidente os quiero dar las gracias por vuestra asistencia. Quiero deciros que los que estamos en la Junta hacemos lo que creemos que tenemos que hacer lo mejor para el barrio. A veces acertamos y seguramente que la mayoría de las veces no acertamos. Os quiero decir que hay un libro del barrio que se va, lo vamos a presentar, según el señor Eduardo. Sí, no, en enero lo presentaremos, y aprovechando esto, como vendrá muchísima gente, quiero decirle a la regidora que ponga ya los letreros de barrio al fondo del bosque para que la gente no se pierda. Eso con respecto al libro. También os quiero decir que el campo de fútbol, tenemos una propuesta bastante importante de los Barcelona Dragons. Están en contacto con el señor Eduardo para a ver si podemos llevarla a cabo, para tener un campo, no un campo de fútbol, sino un polideportivo y unas historias. Sabemos en dónde nos movemos, estamos afectados, pero él sé que hará todo lo posible, y de hecho lo está haciendo, para ver si podemos llevarlo a cabo. Y después quiero decirle al señor Manuel Franco que cuando tenga una cédula de habitabilidad o un permiso de obra, pues ya me tendrá saturado. Y nada más, y muchísimas gracias por todo. Venga, vamos a ir.